Badalona. Les 8 del matí. Núria Rodríguez. Hola, què tal? Molt bon dia. L'àrea policial de Badalona i de Sant Adrià és la sisena amb més denúncies per delictes d'odi entre el 2020 i el 2022, amb un total de 51. Segons Mossos d'Esquadra, més de la meitat dels delictes d'aquesta tipologia són comesos per menors de 35 anys. Al darrere hi ha, en gran mesura, la LGTBI-fòbia, seguida després de la xenofòbia. De seguida us ampliem aquesta informació, però abans repassem altres titulars del dia. Ens posem en marxa. Badalona matí. L'equip de govern diu que respecta la sentència de la Fiscalia sobre el possible cobrament irregular d'hores extra dels comandaments de la Guàrdia Urbana de Badalona, que n'ha arxivat la investigació. Tuti García, bon dia. Bon dia. Sobre l'afirmació de la Fiscalia que hi ha una manca de control de les hores extra per part de l'Ajuntament, defensen que el sistema per fitxar es renovarà aviat. Segons l'àrea de recursos humans, fins ara els agents notifiquen l'horari laboral amb la signatura a mà de les entrades i sortides. I el ple de l'Ajuntament celebra una sessió extraordinària aquesta tarda. L'ordre del dia inclou la tramitació i també l'aprovació d'una proposta de modificació del pressupost municipal del 2023, que per cert recordem que està prorrogat des de l'any passat, i del seu annex d'inversions. Sí, la modificació fa referència a la substitució d'equips de climatització i reformes en diferents edificis culturals, esportius i escolars. La sessió extraordinària també farà efectiva la renúncia de l'acte de regidor de l'exalcalde socialista Rubén Guijarro. En el seu lloc entrarà com a regidor Cristian Carneado, qui va estar al capdavant de l'àrea de seguretat durant l'anterior govern. I avui entren en funcionament les noves consultes externes de l'Institut Català d'Oncologia a Badalona, a l'Hospital Germans Trias i Pujol. L'entrada a les noves consultes estarà situada entre els edificis general i el de materno-infantil. La superfície total de la nova àrea és de 1.355 metres quadrats dividits en dues plantes. L'equipament d'aquestes consultes també serà complementat novament. Divendres passat va començar la campanya per avisar els usuaris a través de les xarxes socials, però també se'ls informarà a través d'SMS. I professionals del món de la salut reclamen que reconegui l'especialitat mèdica de malalties infeccioses a Espanya, tal com ja s'ha fet també en altres països. Així ho ha assenyalat el cap del Servei de Malalties Infeccioses de l'Hospital Germans Trias i Pujol, Roger Paredes, al Badalona Matí. Paredes ha explicat que és necessari que tot el món sanitari entengui que amb l'emergència climàtica i la globalització hi haurà nous reptes, com la coexistència de diferents virus entre la societat. Per cert, pel que fa a l'últim repunt de casos de Covid, Paredes ha assegurat que ja era previsible degut a la interacció entre la societat. I Badalona s'ha sumat un any més a la celebració de la Setmana Europea de la Mobilitat per promoure l'ús del transport sostenible. Tot i que el gruix de les activitats s'ha dut a terme aquest cap de setmana, les biblioteques municipals organitzaran contes i també jocs entre demà i divendres. Durant el cap de setmana es va estrenar una campanya per incentivar la conducció segura dels patinets creada davant l'augment dels accidents amb aquest tipus de vehicle. Diumenge, una trentena de ciclistes va participar a la bicicletada que va recórrer des del Parc de Montigalà fins al Passeig Marítim. I l'Autoritat del Transport Metropolità ha anunciat que abans d'acabar l'any posarà en marxa una T-Mobilitat en format Cartró pels títols integrats de la T usual i la T casual, també familiar i grup, que substituirà els actuals títols magnètics. Si les noves targetes es podran adquirir a les màquines d'autovenda, costaran 50 cèntims i seran recarregables. A més, no necessiten cap registre ni tràmit previ, a diferència del suport plàstic i de l'app que ja està en servei. Des de Pimec reclamen que el sou mínim de referència a Catalunya s'orienti a la millora de la productivitat i sigui progressiu per no afectar la competitivitat o la pèrdua de llocs de treball. El secretari general de la patronal, Josep Ginesta, reclama solucions urgents perquè la millora del poder adquisitiu de la ciutadania, diu, és tan necessària com l'equilibri dels costos laborals. I en successos, ha apagat l'incendi ahir a la tarda en una nau abandonada del carrer Alfons 12 de Badalona, on viuen diverses persones, tot i que l'habitacle cremat no hi ha hagut danys personals. I la Guàrdia Urbana de Badalona ha detingut un home de 33 anys que acabava d'agredir a un avi de 81 quan entrava a casa seva, al barri del centre.
I en plana cultural, el proper dissabte, la directora badalonina, Carla Simón, rebrà el Premi Nacional de Cinematografia al Festival de Sant Sebastià, dotat amb 30.000 euros. La directora serà reconeguda per haver posicionat, diuen, el cinema espanyol al panorama internacional. Recordem que Alcarràs va aconseguir 11 nominacions als Goya. Amb aquest Premi Nacional, Carla Simón se suma a Penélope Cruz, que el va aconseguir l'edició anterior, i altres premiats, com Antonio Banderas, Ángela Molina o Juan Antonio Bayona. I en plana cultural, el proper dissabte, la Badalonia, us ho explicàvem ara, recollirà aquest guardó, però a més és que aquest cap de setmana també han estat protagonistes altres noms aquí a la ciutat de Badalona, perquè Toni Moc, Carlitos Humorista i Manolito El Gafa són alguns dels comedians que han pujat a l'escenari del Teatre Zorrilla aquest mateix dissabte durant la segona nit de monòlegs, una nit solidària amb la Lucha de Abril. Sí, gràcies a l'espectacle s'han aconseguit recaptar prop de 8.000 euros. 6 monòlegs d'estils humorístics ben diferents van fer riure el públic en una nit organitzada per contribuir a concloure la investigació de la malaltia ultrarara que pateix l'Abril. La família calcula que al desembre podran entregar 75.000 euros per la investigació. I en esports, el Joventut no ha pogut revalidar el títol de la Lliga Catalana Challenge després de caure contra el Buet Mataró a la pista mataronina per 73-65. Les verdinegres han protagonitzat una mala segona part en la qual han anotat només 22 punts. Vila, Soler, Blanca i Orois van anotar més de la meitat dels punts de l'equip. Especialment inspirada va estar la base Alba Orois, que després d'una temporada complicada a la penya va anotar 12 punts i va dirigir l'equip cap al triomf contra les seves excompanyes. I el Badalona no va poder passar de l'empat a 0 davant del Castelldefels en partit corresponent a la segona jornada de Lliga. Els escapulats van dominar pràcticament durant els 90 minuts de joc i van disposar de nombroses oportunitats per marcar, però el desencert en els metres finals, les aturades del porter visitant Antonell i el pal, també en dues ocasions, van impedir que els de Santi Álvarez els poguessin fer amb el primer triomf de la temporada. I fora de Badalona és notícia el català, l'euskera i el gallec, que es podran utilitzar al Congrés dels Diputats a partir de demà dimarts. Mentre la votació sobre el català a Europa es podria ajornar fins a l'octubre o novembre, demà s'hauria de portar a votació en una cimera de ministres d'assumptes europeus o d'exteriors, però ara mateix no hi ha consens sobre l'oficialitat de les llengües minoritàries entre els 27. I tres presumptes crims masclistes les últimes 72 hores a l'estat espanyol ocupen també avui les portades dels diferents mitjans de comunicació. La policia investiga dos possibles assassinats masclistes al País Valencià i una a Múrcia, on han trobat el cadàver d'una dona al fons d'un pou. La presidenta de la Comissió Europea, Ursula von der Leyen, ha anunciat aquest diumenge des de l'illa de Lampedusa un pla d'acció per frenar la immigració irregular i per compartir la gestió dels fluxos migratoris entre la resta de països europeus, una illa que està desbordada per l'arribada de milers de migrants aquesta última setmana. I la badalonina Lídia Heredia, corresponsal de TV3 a Washington, treu a la llum els estralls que estan fent als Estats Units aquesta barreja de drogues creada pel fentanil i també el xarisclan. L'any 2022 van morir prop de 110.000 persones als Estats Units per sobredosi. Obramat, el magatzem de la construcció i reforma, patrocina aquest espai. I aquesta hora al matí nosaltres ens fixem en l'estat de les carreteres amb el Servei Català de Trànsit. I en Roger Serra, què tal? Bon dia. Hola, què tal? Bon dia. Doncs parlem de problemes en aquesta xarxa viària, bàsicament perquè hi ha molt volum de trànsit en totes aquestes vies que envolten Barcelona. Estem en plena hora punta. Pel que fa a les vies més properes, la C31, de moment encara tira prou bé, però sí que hi ha aturades puntuals d'un quilòmetre aquí, just al tram de Badalona, C31, direcció Barcelona. I a la B20 també parlaríem d'una cua, de moment, d'un quilòmetre, des del túnel de Santa Coloma fins a enllaçar amb les rondes. Unes rondes molt plenes, molt carregades, tant la ronda de dalt com la ronda litoral en sentit Llobregat. Si aneu cap al Vallès, la mateixa ronda litoral en sentit Besòs també presenta aturades destacades de 3-4 quilòmetres entre Sant Adrià i el Nus de la Trinitat. I ja sortint d'aquest nus, a la C58, retencions d'uns 4 quilòmetres entre Montcada i Reixac i Barberà del Vallès. Aquesta C58 direcció Sabadell-Terrassa. Per tant, com podeu comprovar, no hi ha cap gran incidència, però sí que en general hi ha molt trànsit també en aquesta xarxa viària més propera. És tot des del Servei Català de Trànsit.
Si et dediques a la construcció i la reforma, el sol t'ha molestat molt, perquè has treballat a 40 graus i ara és hora que el sol t'ho retorni. Per això a Obramat tenim tot tipus de solucions en eficiència energètica, panells solars, inversors, bateries, així com també aerotèrmia i tot el que cal per instal·lar-la, amb els preus més baixos de la zona i amb marques de qualitat professional. Professionals de la construcció i la reforma. Obramat. I quina és la situació del transport públic? Transmet Albert Garram, bon dia. Què tal? Bon dia. Doncs comencem la setmana amb un matí de dilluns tranquil, on no destaquen alteracions significatives a la xarxa de transport públic de l'àrea de Barcelona. Així que, de moment, parlem de normalitat, on tant els trens, el metro i el bus funcionen sense cap tipus d'incidència. De moment, això és tot des del Transmet. Bon dia. Molt bon dia. Ingrid Vicent, quina és la previsió meteorològica per aquest inici de setmana? Bon dia, doncs ens està acabant de creuar una línia frontal que ha comportat una nit de nuvolositat abundant amb cel tapat i humitat molt alta. Venim d'una nit de xafogor marcada amb uns termòmetres que no han baixat a Badalona dels 23-24 graus. A hores d'ara hi ha alguns petits nuclis de precipitació, xàfecs que descarreguen molt a prop entre el Baix Llobregat i el sud del Barcelonès, que ens podrien deixar alguna gota cap a l'extrem sud de Badalona, cap a barris com la Mora o el Progrés. Ens està acabant de passar aquest front que es retira dins la mar i, de fet, l'estat del cel es mou cap a l'obertura de clarianes. Aquest cel cobert que tenim a primera hora del matí anirà donant pas a les ullades de sol i s'acabarà imposant un ambient assolellat al llarg del matí i migdia. En poca estona, per tant, passarem d'aquest cel amenaçador a un cel de color més blau i menys humit que ahir diumenge. També amb un cel més net, ja que el pas del front haurà escombrat la pols en suspensió que durant el cap de setmana ha deixat el cel molt enterbolit. Avui, per tant, menys afogó, però tot i així es mantindrà la calor. A hores d'ara, amb termòmetre a Badalona marcant xifres entre els 24 i 25 graus i amb màximes que les esperem al voltant dels 27 graus. Demà es mantindrà una temperatura més o menys estable, temps tranquil, però hem de dir que aquesta setmana el termòmetre anirà a la baixa. Es notarà dimecres amb un nou canvi de temps que pot tornar a portar precipitacions i afavorirà el descens tèrmic. I entre divendres i el cap de setmana és quan el temps mostrarà una baixada més marcada de la temperatura que ens faria entrar a la tardor amb un ambient més fresc. Badalona Matí. Les notícies de les 8 amb Tuti García. Ara, i amb Xavi Llaurador a les vies de so a Ràdio Ciutat i Quico Bernal a la realització televisió de Badalona. Bon dia. L'àrea policial de Badalona, que comprèn també Sant Adrià de Besòs, és una de les que més delictes d'odi ha registrat entre el 2020 i el 2022, amb 51 denúncies. Segons dades dels Mossos d'Esquadra, més de la meitat d'aquests delictes arreu de Catalunya van ser perpetrats per menors de 35 anys. Els districtes de l'Eixample, Sant Martí i Ciutat Vella de Barcelona encapçalen la llista de les àrees policials on més delictes d'odi s'han registrat arreu de Catalunya en els últims 3 anys. La segueixen la del Segrià, Osona i Badalona, la sisena, amb més denúncies juntament amb el Garraf. En concret, les infraccions d'aquest tipus en aquestes dues àrees representen el 3,6% del total del territori català. Així es desprèn de les dades dels Mossos d'Esquadra facilitades a la CNN, que també detallen que els joves de fins a 34 anys són els autors d'un 50,1% dels delictes d'odi registrats durant aquest període. A més, del total de denúncies rebudes per la policia catalana, els menors d'edat consten com a responsables d'un 22,6% dels delictes. Pel que fa als motius, 4 de cada 10 crims per odi i discriminació són per LGTBI-fòbia i un terç per raons ètniques o racials. Entre els menors d'edat, els atacs al col·lectiu suposen gairebé el 78% de les infraccions comeses. Badalona Matí. Arribem a 9:15 del matí. Badalona Matí.
l'equip de govern diu que respecta la sentència de la Fiscalia sobre un possible cobrament irregular d'hores extra dels comandaments de la Guàrdia Urbana de Badalona, que han arxivat la investigació. Sobre l'afirmació de la Fiscalia que hi ha una manca de control de les hores extra per part de l'Ajuntament, defensen que el sistema per fitxa es renovarà aviat. Des de l'executiu municipal asseguren que des d'abans que sortís la resolució de la Fiscalia ja planificaven una millora del control horari a la comissaria de la Guàrdia Urbana amb un sistema automatitzat. Segons l'àrea de recursos humans, fins ara els agents notifiquen l'horari laboral amb la signatura a mà de les entrades i sortides. Escoltem l'Eva Guillén, regidora d'aquesta àrea. S'ha entès que no hi ha cap tipus de fonament jurídic, acreditació del delicte que s'estava denunciant per l'anterior govern i, per tant, doncs, bueno, tots els respectes en aquesta resolució i els fonaments que hi conté. Des de l'equip de govern, el que ja s'estava fent i és imminent la seva col·locació és l'adquisició d'uns rellotges de control justament perquè es pugui fitxar i controlar el que és l'assistència al treball i les hores de treball. I el que és tant aquests rellotges de control com a la seva instal·lació ja s'està adjudicant i serà imminent la seva col·locació. La Fiscalia, que ha donat a conèixer la seva decisió aquest dijous, descarta les acusacions de prevaricació i malversació contra els comandaments de la Guàrdia Urbana de Badalona. Conclou que no es pot provar l'existència d'un sistema delictiu i planificat per cobrar sobresous de manera encoberta. Tot i això, també admet que no es pot descartar que s'hagin produït casos de desviació de diner, tenint en compte el control d'hores per part de l'Ajuntament, que considera escàs i deficient. La regidora de Recursos Humans també ha defensat que l'augment de la plantilla a partir de l'any vinent, amb les 46 noves places ja convocades, també ha de servir per minimitzar les hores extra dels agents. I el ple de l'Ajuntament celebra una sessió extraordinària aquesta tarda a les 5. L'ordre del dia inclou la tramitació i aprovació d'una proposta de modificació del pressupost municipal de 2023, que està prorrogat, com sabeu, des de l'any passat i també del seu annex d'inversions. La modificació fa referència a la substitució d'equips de climatització i reformes en diferents edificis culturals, esportius i també escolars. La sessió extraordinària també farà efectiva la renúncia de l'acte de regidor de l'exalcalde socialista Rubén Guijarro. En el seu lloc entrarà com a regidor Cristian Carneado, qui va estar al capdavant de l'àrea de seguretat durant l'anterior govern. Així ho ha confirmat el president del grup municipal del PSC, Fernando Carrera, a la tertúlia de divendres aquí al Badalona Matí. Carneado s'havia situat com a assessor de l'alcaldessa d'Esplugàs i era el següent de la llista del partit. I avui entren en funcionament les noves consultes externes de l'Institut Català d'Oncologia a Badalona, a l'Hospital Germans Trias. L'entrada a les noves consultes està situada entre els edificis general i materno-infantil. La superfície total de la nova àrea és de 1.355 metres quadrats dividits en dues plantes que donen cabuda a 26 despatxos per atendre pacients. L'equipament d'aquestes consultes també serà completament nou. L'ampliació ha suposat una inversió d'uns 2,4 milions d'euros, finançada pel Servei Català de la Salut. Divendres ja va començar la campanya per avisar als usuaris a través de les xarxes socials i també se'ls notificarà aquest canvi en els usuaris a través d'SMS i altres vies de comunicació. I professionals del món de la salut reclamen que es reconegui l'especialitat mèdica de malalties infeccioses a Espanya, tal i com ja s'està fent en altres països. Així ho ha assenyalat el cap del Servei de Malalties Infeccioses de l'Hospital Germans Trias, Roger Paredes, al Badalona Matí. Paredes ha explicat que és necessari que tot el món sanitari entengui que amb l'emergència climàtica i la globalització hi haurà nous reptes, com la coexistència de diferents virus entre la societat. Anem cap a un món més interconnectat, i igual que ens interconnectem nosaltres, també s'interconnecten les malalties infeccioses i el que hem de fer nosaltres és desenvolupar doncs, les eines per poder-les diagnosticar, prevenir i tractar adequadament quan arribin.
Paredes ha remarcat que cal que els sanitaris es preparin i adquireixin coneixements perquè puguin protegir adequadament la salut de la població davant la coexistència d'aquests virus entre la societat, d'aquí que exigeixin el reconeixement de l'especialitat mèdica. Les malalties infeccioses són molt específics, les altres especialitats, evidentment, són totes molt importants, però l'especialitat de malalties infeccioses és una especialitat que, per mi, és absolutament essencial. I jo, sincerament, em perdona, però penso que no té cap sentit que encara estiguem així. Pel que fa, per cert, a l'últim repunt de casos de Covid, Paredes ha assegurat que ja era previsible degut a la interacció entre la societat. I sota el lema Donem veu als pacients, l'Hospital Germans Trias i Pujol ha celebrat aquest divendres el Dia Mundial de la Seguretat dels Pacients amb unes taules informatives adreçades als usuaris al vestíbul de l'edifici municipal. Els pacients, a l'edifici principal, volem dir, els pacients han pogut conèixer com fer una correcta higiene de mans, la utilització adequada de recursos sanitaris, evitar les caigudes accidentals o l'ús de dues aplicacions, una sobre el mateix recinte hospitalari i com moure's al seu interior, i l'altra que permet posar en contacte pacients i professionals per conèixer més detalls sobre la seva patologia. Aquesta aplicació, però, encara està en fase de prova pilot. D'altra banda, també s'ha informat sobre la campanya Fes sempre tres preguntes, amb l'objectiu de resoldre tots els dubtes quan els pacients tenen visita amb un professional de la salut. Ho ha explicat el responsable de qualitat de l'Hospital Germans Trias, Angélica Pocino. Els conscienciem i els eduquem a que puguin fer una visita adequada, tant al metge com a la infermera, i que surtin de la consulta amb aquelles preguntes o aquelles, no, que haurien d'haver fet al metge o a la infermera. No? És què tinc, què puc fer i per què ho he de fer. No? Prendre els medicaments que toquen quan toquen, per exemple, no fer un mal ús dels medicaments ni un mal ús de les prestacions que tenen en salut. També Badalona Serveis Assistencials s'adhereix al Dia Mundial de la Seguretat dels Pacients. Ho fa amb un reconeixement al paper crucial dels pacients, diuen les seves famílies i els cuidadors en la seguretat de l'assistència sanitària. Segons l'Organització Mundial de la Salut, donar veu als pacients i implicar-los en el sistema sanitari beneficia la seva seguretat i satisfacció. Són les 8:22. Badalona s'ha sumat un any més a la celebració de la Setmana Europea de la Mobilitat per promoure l'ús del transport sostenible. Tot i que el gruix de les activitats s'han dut a terme aquest cap de setmana, les biblioteques municipals s'organitzaran contes i jocs entre demà dimarts i divendres. El carrer Francesc Layret va estar tallat al trànsit dissabte per acollir les activitats del dia sense cotxes. Una quinzena d'entitats es van instal·lar en un tram del carrer per sensibilitzar sobre la necessitat de reduir l'ús del vehicle privat. Durant la jornada també es va estrenar una campanya per incentivar la conducció segura dels patinets, creada de davant l'augment dels accidents amb aquest tipus de vehicles. Es recorda que cal senyalitzar les maniobres, dur el casc i no fer servir auriculars, entre altres. També la plaça de l'alcalde Xifré es va convertir en l'anomenat parc de trànsit, simulant un espai urbà on circular com a vianant o en bicicleta. Diumenge, una trentena de ciclistes va participar a la bicicletada que va recórrer des del parc de Montigalà fins al passeig marítim. I l'Autoritat del Transport Metropolità ha anunciat que abans d'acabar l'any posarà en servei una T-Mobilitat en format cartró pels títols integrats, la T-Usual, la T-Casual i familiar, i també el grup que substituirà els actuals títols magnètics. Les noves targetes es podran adquirir a les màquines d'autovenda, costaran 50 cèntims i seran recarregables. A més, no necessiten cap registre ni tràmit previ, a diferència del suport de plàstic i de l'aplicació, que ja estarà en servei. El director general de l'ATM, en Pere Torres, explica que l'objectiu és que els usuaris puguin viatjar en transport públic, inclòs els que no ho fan habitualment.
El fet d'haver-se de donar d'alta al sistema fa que els usuaris que no són habituals, que arriben per primera vegada o que es poden trobar en qualsevol circumstància, si tothom hagués d'estar donat d'alta per poder circular, es trobarien amb un hàndicap insuperable. Per tant, des de bon començament sempre hem contemplat que havia d'haver-hi una versió pels usuaris que arribaven a una estació i volien viatjar i no disposaven de l'alta a la T-Mobilitat. I aquesta versió sempre ha estat l'opció no registrada, anònima, del cartró. La substitució dels títols actuals de cartró magnètics pels nous es farà de manera automàtica a través de les màquines d'autovenda o de l'aplicació del mòbil, tot i que encara es desconeix a partir de quina data. De moment, els usuaris només hi podran carregar un títol a la T-Mobilitat de cartró, ja sigui la T-Usual, la T-Casual, familiar o de grup. En el cas de la T-Usual, el títol de cartró durà imprès el DNI del titular. I canviem de qüestió. Des de Pimec reclamen que el sou mínim de referència a Catalunya s'orienti a la millora de la productivitat i sigui progressiu per no afectar la competitivitat o la pèrdua de llocs de treball. El secretari general de la patronal, Josep Ginesta, reclama solucions urgents perquè la millora del poder adquisitiu de la ciutadania, diu, és tan necessària com l'equilibri dels costos laborals. Ginesta recorda que el salari mínim ha crescut un 67% entre el 2015 i el 2021. I per això considera que qualsevol increment pot tenir efectes no desitjats, més quan els indicadors de productivitat, lluny de millorar, diu, assegura que han empitjorat. Vaja, tot just quan avui, 18 de desembre, és el Dia Internacional de la Igualtat Salarial. I l'admissió a tràmit del recurs judicial contra la Generalitat per declarar nul el PDU de les Tres Xemeneies podria ser imminent. Tant l'equip d'advocats d'Ecologistes en Acció com l'Entesa per un gran parc litoral al Besòs es mostren confiats que el projecte es podrà aturar. Reconeixen, però, que el procés serà llarg i la sentència per part del TSJ no arribarà fins d'aquí a un o dos anys. Ens amplia aquesta informació l'Alexis O. En Josep Hurtado, advocat d'Ecologistes en Acció, veu probable que el projecte urbanístic s'aturi, ja que disposen d'al·legacions molt potents, diu, com el tema de la inundabilitat de la zona on es vol construir. Recorda que a Catalunya ja hi ha antecedents de plans urbanístics que s'han anul·lat per aquest motiu, com el Pom de Roses. Un altre aspecte és el creixement de la població. Hurtado considera que és incoherent voler construir prop de 1.800 habitatges en una zona on la població està decreixent. L'advocat espera que els jutges els hi doni la raó i es refaci el PDU de les Tres Xemeneies, comptant amb l'opinió dels veïns. Nosaltres pensem que, òbviament, es pot aturar aquest projecte, perquè hi ha una sèrie d'argumentacions jurídiques que són infal·libles i que, si tenim la sort de caure en una secció del contenciós del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que sigui una miqueta imparcial, doncs jo crec que ens hauria de donar la raó a aturar aquest projecte, que és un projecte urbanístic totalment especulatiu, i refer-lo en funció a la voluntat i als desitjos de la pròpia ciutadania, dels propis veïns de Sant Adrià i de Badalona, que ningú ara per ara els hi ha preguntat. Per la seva banda, en Francesc Alfambra, membre de l'Entesa per un gran parc litoral, també confia que la justícia anul·li l'aprovació definitiva del PDU gràcies als potents informes pericials dels quals disposen. Assegura que el projecte urbanístic de les Tres Xemeneies té una finalitat especulativa i incompleix totes les normatives jurídiques i de protecció ambiental. Tenim confiança en que els jutges ens donin la raó, perquè l'objectiu del PDU de les Tres Xemeneies és bàsicament la reproducció del capital i els guanys i beneficis privats. El nostre objectiu és un gran parc litoral per reparar la injustícia històrica, el greuge ambiental que l'industrialisme català ha comès amb aquest territori, que des de fa més d'un segle a Sant Adrià i Badalona hem tingut 11 tèrmiques. Recordem que per fer front al procés judicial, la plataforma ha engegat una campanya de micromecenatge amb l'objectiu de recaptar 15.000 euros per cobrir les despeses. La iniciativa, anomenada Salvem el litoral de les Tres Xemeneies, s'ha dut a terme a través del web Goteo. I
denuncia les precàries condicions de treball i vida dels temporers que recullen la fruita a Lleida és l'objectiu de la mostra fotogràfica L'ànima de la fruita, que fins al 18 de novembre s'exposa al Museu d'Història de la Immigració a Catalunya. El sector agroalimentari català produeix 1 milió de tones de fruita a Lleida, s'ubiquen més de 50.000 hectàrees d'aquest conreu, que dona feina a més de 34.000 persones de forma estable, però moltes més d'itinerants. Es tracta dels temporers que es contracten per jornades de més de 9 hores a un preu que no arriba als 8 euros l'hora. Així ho denuncia el sindicat UGT FICA a través de l'exposició fotogràfica de Màriam Moreno, que ha seguit com és el dia a dia d'aquests treballadors que sovint desconeixen els seus drets laborals i es veuen obligats a viure en infrahabitatge, ja que els empresaris que els contracten no els proporcionen un allotjament digne mentre que desenvolupen la seva feina. Ho ha explicat la directora del Museu d'Història de la Immigració de Catalunya, la Imma Boch. Normalment són habitatges molt precaris, estan segregats fora dels nuclis urbans i per tant per nosaltres era important posar en valor això a nivell educatiu amb els nostres alumnes i també amb el nostre públic en general, posar en valor qui són aquestes persones que fan a partir de les 6 de la tarda o que fan a les 2 del migdia quan fan 45 graus al camp i no es pot recollir la fruita en aquell moment i en un moment donat doncs, se'ls recomana sortir d'aquell espai, doncs com s'incorporen després a la resta d'espais de la ciutat. L'exposició L'ànima de la fruita vol fer visibles les greus situacions que es donen al camp, segons denuncien des de la UGT. Exigeixen que es respectin les condicions laborals garantint la seguretat i salut dels temporers i que s'apliqui un conveni just. Un minut passa de 2:15 del matí. Nosaltres repassem ara d'altres notícies en format més breu. Apagat d'incendi ahir a la tarda en una nau abandonada del carrer Alfons 12 de Badalona, on viuen diverses persones. Tot i que l'habitacle ha cremat, no hi ha hagut danys personals. I la Guàrdia Urbana de Badalona deté un home de 33 anys que acabava d'agredir a un avi de 81 anys quan entrava a casa seva al barri del centre amb la intenció de robar-li. I la Fiscalia demana 8 anys de presó per una persona acusada d'un delicte contra la salut pública i d'un delicte de suborn. Els fets van passar a Badalona el 2018. L'acusat venia cocaïna al bar que regentava i durant l'actuació de la Guàrdia Urbana va intentar subornar un agent oferint-li diners. El judici se celebrarà el proper divendres 22 de setembre a l'Audiència Provincial de Barcelona. I divendres van començar les obres d'instal·lació del nou sistema d'aigua al pavelló municipal d'Ausias Marc, al barri del Raval. Aquestes obres suposen una inversió de més de 113.000 euros i un cop acabades han de permetre el normal funcionament del servei tant d'aigua calenta sanitària com d'aigua freda de consum per als usuaris de la instal·lació. El termini d'execució dels treballs és de 3 mesos. I l'Ajuntament ha obert la convocatòria perquè les entitats de la ciutat demanin les subvencions per actuacions d'utilitat pública o interès social per la ciutat. El termini acabarà dijous 28 de setembre. Poden concórrer entitats de Badalona referides a l'educació, participació, acció cultural, cooperació, esport, joventut, feminisme, serveis socials, entre altres. I els parcs de Can Zam a Santa Coloma de Gramenet i el parc del Besòs a Sant Adrià tornen a estar completament oberts i operatius després d'uns mesos d'obres per millorar la seguretat a l'espai públic i l'accessibilitat. Les actuacions al parc del Besòs han tingut un cost de gairebé 400.000 euros i han consistit en la instal·lació d'una tanca metàl·lica a tot el perímetre que impedeix l'accés per millorar la seguretat al parc. D'altra banda, al parc de Can Zam, les obres han permès ampliar la superfície de la zona per incorporar-hi nous usos.
ja en cultura us expliquem que aquest dissabte 23 de setembre la directora badalonina Carla Simón rebrà el Premi Nacional de Cinematografia al Festival de Sant Sebastià. Aquesta nova edició del certamen se celebra del 20 al 30 de setembre. A la gala d'inauguració, el Ministeri de Cultura, Esport guardonarà a la directora dels reconeguts films Estiu 1993 i Alcarràs amb aquest premi dotat amb 30.000 euros. La directora serà reconeguda per haver posicionat el cinema espanyol al panorama internacional. Carla Simón feia la següent reflexió sobre el cinema al Festival de Màlaga d'aquest any. I al final el cine, més allà també de formar audiències o de formar futurs cineastes, també ens serveix per aprendre a mirar la vida, no? I crec que això és algo que educar la sensibilitat és algo que és molt important avui en dia, que falta un poc. Recordem que l'any passat ja va guanyar l'Os d'Or al Festival de Berlín per Alcarràs, un film que va aconseguir també 11 nominacions als Goya. Amb aquest Premi Nacional, Carla Simón se suma a Penélope Cruz, que el va aconseguir l'edició anterior, i altres premiats com Antonio Banderas, Ángela Molina o Juan Antonio Bayona. De fet, serà la 14a dona en obtenir aquest guardó. I Toni Muc, Carlitos, humorista, i Manolito, el Gafa, són alguns dels comedians que han pujat a l'escenari del Teatre Zorrilla aquest dissabte durant la segona nit de monòleg solidària amb la Lucha d'abril. Gràcies a l'espectacle s'han aconseguit recaptar prop de 8.000 euros. Sis monòlegs d'estils humorístics ben diferents van fer riure el públic en una nit organitzada per contribuir a concloure la investigació de la malaltia ultrarara que pateix l'abril. Amb les butaques del teatre gairebé plenes, la xifra obtinguda amb l'import de les entrades se suma als fons recaptats durant la resta d'esdeveniments que s'han dut a terme durant l'any. Així, la família calcula que al desembre podran entregar 75.000 euros per la investigació. Escoltem el Jesús Merino, el pare de l'abril. Ya hemos pasado a la segunda fase. La segunda fase es la fase que podremos crear un dossier con toda la investigación ya creada, solo a falta de poder crear el fármaco. Entonces, si en 2024 conseguimos los 100.000 euros que nos faltan para completar la investigación, solo nos faltaría crear el fármaco. Sería un muy buen año. La família de l'Abril ja treballa per organitzar un mercat solidari al novembre i per repetir iniciatives ja consolidades a la ciutat com la cursa dels Mossos d'Esquadra al mes d'abril. I el Parc de Calarnús ha acollit aquest diumenge el 79è aplec de la Sardana de Badalona, ja que s'ha celebrat per últim any al setembre, i en aquesta ubicació l'any vinent l'entitat Badalona Sardanista preveu incloure la trobada a les festes de maig i traslladar-la al centre per atraure a la gent jove. Badalona Sardanista treballa per donar-li la volta al format actual de l'aplec en diversos aspectes. De cara a la 80a edició, la intenció és canviar-ne la localització, ho dèiem, i també la data, i així també com reduir-ne el seu pressupost. Des de l'entitat expliquen que celebrar la trobada al centre augmentarà la participació de sardanistes, ja que alguns consideren que el Parc de Calarnús està massa aïllat. Pel que fa a la data, l'aplec es farà coincidir amb les festes de maig com a estratègia per generar interès per la sardana entre els joves de la ciutat. Ho explica Jordi Curós, president de Badalona Sardanista. Volem que la sardana estigui més vinculada a la gent jove, a les escoles, etc. I clar, fer-ho al setembre, quan les escoles tot just acaben de començar el curs, és difícil d'implicar dintre, dins del pla d'estudis o l'activitat extraescolar o el que vulguis, engrescar la gent, els nanos. Al mes de maig hi ha molta activitat cultural a Badalona i moltes escoles hi participen. La propera edició de l'Aplec de la Sardana tindrà lloc l'últim dissabte de maig per fer-lo coincidir, com escoltàvem, amb la festa a Baja Mar, la sardinada popular de les festes. Badalona Matí, esports. El Joventut no ha pogut revalidar el títol de la Lliga Catalana Challenge després de caure contra el Boet Mataró a la pista mataronina per 73-65. Les verdinegres han protagonitzat una mala segona part en la qual han anotat només 22 punts. Alba Orois va ser una de les que va estar més inspirada. Després d'una temporada complicada, la penya va anotar 12 punts i va dirigir l'equip cap al triomf contra les seves excompanyes. Així ho explicava després del maig.
Venjança no, però motivació sí. Tenia moltes ganes d'aquest partit, de tornar a sentir sensacions, tornar-me a trobar a mi mateixa, i crec que aquest primer partit ha sigut un passet per tornar a veure a mi mateixa i anar creixent a poc a poc. El Joventut jugarà el proper dissabte el tercer i últim partit de la Lliga Catalana Challenge, un maig intranscendent contra el Lima Horta a l'Olímpic. I el Badalona no va poder passar de l'empat a 0 davant el Castelldefels en partit corresponent a la segona jornada de Lliga. Els escapulats van dominar pràcticament durant els 90 minuts de joc i van disposar de nombroses oportunitats per marcar, però el desencert en els metres finals, les aturades del porter visitant Antonell i el pal també en dues ocasions van impedir que els de Santi Álvarez es poguessin fer amb el primer triomf de la temporada. El tècnic escapulat deia que és difícil poder fer més per guanyar un partit. Hay que estar contento. Es difícil hacer más cosas para ganar un partido, ¿no? Hemos dominado, hemos tenido el balón, hemos atacado, hemos generado ocasiones, algunas muy claras, muy claras. Ellos prácticamente no se han acercado, les hemos controlado bien al contraataque, sabíamos que nos podían hacer daño en el juego directo, no les hemos dejado. O sea, en general estoy contento y seguro que mañana pasado estaré más contento. Ahora jodido porque creo que deberíamos haber ganado. I el Sigul va empatar ahir a una casa del Sant Gabriel, un derbi que les badalonines havien perdut l'últim any. A la primera part, Alba Gordo va obrir el marcador amb un gol de penal que va ajudar a motivar a les badalonines. Així ens ho explica la jugadora Sara Codina. A partir del gol que ha marcado Gordo de penalti, o sea, nos hemos subido, hemos peleado, hemos presionado más, hemos mordido más, pero hostia, no tenemos esa suerte que tienen otros equipos para llegar arriba. Ara les gavines continuen treballant per sumar punts de cara als propers partits. Susana Soldado, bon dia. Molt bon dia a tutti. Hora de donar un cop d'ull a la premsa del dia. Comencem el repàs de premsa amb la imatge del dia. Susana. Mira, avui destaquem la portada del diari Ara, és la imatge de l'embassament de Sau, amb l'església de Sant Romà sencera visible, sí. I acompanya un article que ara passarem a comentar després, quan parlem de les notícies de Catalunya, sobre la situació dels embassaments després de les pluges de divendres, que va ser el dia més plujós de Catalunya des del març del 2022. Bé, doncs a veure si això es tradueix. Es continua. Amb més aigua als embassaments. Què és notícia fora de Badalona? Doncs a Catalunya, mira, ara en parlem, no? Els embassaments a tocar de la situació crítica del 2008. És una notícia del diari Ara, com hem comentat, la tongada de pluges de divendres haurà servit per apagar la set dels boscos, però no suposarà cap millora en la situació crítica de les reserves dels embassaments. El fet que les pluges més abundants afectessin sectors de costa i del prelitoral ha provocat que els pantans hagin notat molt escassament la ploguda, i això que divendres va ser el dia més plujós de Catalunya des del març del 2022. L'únic que ha notat un canvi és el petit pantà de Foix, que ha passat del 47% al 52%. La resta, amb prou feines, han deixat de perdre aigua durant un parell de dies. Els embassaments de les conques internes estan ara al 22,5%, el nivell més baix des de l'any 2008, i si no arriben més pluges a les capçaleres dels rius, d'aquí 3 setmanes es podria baixar del 21%, que és el nivell més baix de la sequera d'aquell 2008. A la Conca de l'Ebre la situació és una mica millor, en aquest cas les reserves se situen al 32%. I Catalunya entre les 4 autonomies amb més pressió fiscal en successions. És el tema que obre la Vanguardia, el diari de la Vanguardia. Diu: només Astúries, Castella-La Manxa i Aragó mantenen també tipus elevats, tot i que aquesta última ha promès bonificar l'impost. L'aprovació de rebaixes per part de Balears i Canàries, més el compromís adquirit per part dels governs regionals de La Rioja i València, acreix encara les diferències de tributació entre comunitats fins a nivells no vistos a Espanya. La llista de fiscalitat alta en successions en realitat es podrà reduir a 3 comunitats si finalment el nou govern aragonès compleix amb el que ha promès durant la campanya i bonifica l'impost al 99%. Per posar un exemple, per una mateixa herència d'uns 800.000 euros, per exemple, de pares a fills, un asturià pagarà 103.000 euros, un català 45.000, mentre que en 4 comunitats la quota és 0. Per les altres 7,
El pagament és d'entre 134 i 1.600 euros. Sí, sí. I també trobareu a la premsa la votació sobre el català a Europa, que es podria ajornar fins a l'octubre o novembre, i és que no hi ha consens, eh? No, aquesta setmana és clau per a l'oficialitat del català a Europa. Aquest dimarts s'hauria de portar votació en una cimera de ministres d'Assumptes Europeus i Exteriors, però ara mateix aquesta votació penja d'un fil, i el més probable, com deia, més que s'ajorni per més endavant. El motiu és que el català només serà llengua oficial si hi ha unanimitat entre els 27 estats membres, i a hores d'ara ni tan sols l'anunci del govern espanyol d'assumir els costos econòmics que tindria l'oficialitat del català, el basc i el gallec ha convençut a tothom. Sobre l'oficialitat del català a diferents cambres polítiques també han parlat el portal web del 324, ja que el català, l'euskera i el gallec es podran utilitzar al Congrés a partir d'aquest dimarts. 6 intèrprets s'encarregaran de traduir els discursos en aquestes llengües dels diputats. Es preveu que parlin català els diputats d'Esquerra i de Junts, en basc Bildu i el PNB, i en gallec el BNG. El 324 aprofiten i parlen amb 3 exdiputats, Joan Tardà d'Esquerra, Albert Bortran de la CUP i Josep Pagès de Junts, sobre quines dificultats s'han trobat durant el seu pas al Congrés per, precisament per això, per voler parlar en català. Bé, doncs serà interessant llegir aquest article. I a Espanya és notícia que Sánchez dona per fet que hi haurà un nou govern progressista. Ho trobem a la portada de La Vanguardia, després d'una setmana en la qual José María Aznar, Alberto Núñez Feijóo, però també Felipe González i Alfonso Guerra han disparat la pressió per impedir que es constitueixi un nou govern a Espanya amb el suport de l'independentisme català. Pedro Sánchez tenia molta gana de fer mítings i ganes d'explicar davant els seus i injectar-los moral de victòria, diuen a La Vanguardia. Sánchez es va sacsejar ahir la forta pressió que intenta que fer descarrilar la seva reelecció com a president i va demostrar que manté impertèrrit, diuen, el seu rumb cap a la investidura. I parlant d'investidura, el mateix diari, també en portada, recull la resposta de Carles Puigdemont a la vicepresidenta en funcions del govern espanyol i líder de Sumar, Yolanda Díaz, qui ha assegurat aquest cap de setmana que l'amnistia no s'aprovarà de manera unilateral davant aquesta sentència. I a través de les xarxes socials, Puigdemont ha deixat clar que des de Junts no cediran les negociacions per investir Pedro Sánchez. Diu, em penso que algú es confon. No som nosaltres els qui necessitem suports per anar a l'investidura, publicat en una xarxa social. Doncs mira, els que estigueu a la televisió, no sé si ho han fet expressament. Quico, si pots tornar a punxar la imatge, si us plau. Sembla que estigui ballant una sardana. El coti per coti. S'ha apuntat el coti per coti a la moda d'aquest estiu. No sé si ho han fet expressament o no, però està molt ben trobada. Va, ens posem seriosos perquè 3 presumptes crims masclistes les últimes 72 hores a l'estat espanyol, i no s'atura mai això. No, és una notícia que trobem al portal web de RAC1. La policia investiga 3 possibles assassinats masclistes a l'estat espanyol en els últims 3 dies. L'últim va ser a Cieza, Múrcia. Els agents van trobar el cos d'una noia de 35 anys en un pou de difícil accés. Aquest dissabte ara han detingut la seva exparella, que ja ha passat a mans del jutge com a presumpte autor del crim. Aquest presumpte crim masclista se suma a 2 més que s'haurien comès les últimes 72 hores al País Valencià. Una a Castelló de la Plana, on un home de 52 anys va matar la seva parella, de 54, i després es va suïcidar, i el segon a Oriola, on un home noruec de 82 anys presumptament va assassinar la seva parella, una dona britànica de 76, el dissabte al matí. I canviem radicalment de qüestió perquè els cotxes asiàtics assalten el mercat espanyol. És una notícia del diari Ara. Aquest mes d'agost, per primera vegada a la història, un cotxe xinès de la Morris Garage s'ha col·locat al capdavant de les vendes de vehicles al territori espanyol. Els fabricants asiàtics, especialment els xinesos, amb els cotxes elèctrics, estan augmentant les seves vendes amb força en altres continents. Són cotxes tecnològicament avançats, ben acabats i produïts, i més barats que els que es fan a Europa. La indústria xinesa ha millorat molt, fins i tot marques europees ara estan produint a la Xina, com és el cas del pròxim model de Cupra, el Tabascan, que es fabricarà al gegant asiàtic. A Espanya, aquest ascens crida especialment l'atenció, ja que l'Estat és el 9è fabricant de cotxes del món i el 2è d'Europa, és a dir, que la indústria de l'automòbil té un pes especialment important a territori espanyol, amb la presència de 9 marques que tenen 17 plantes de fabricació.
I el món, von der Leyen, que ofereix una resposta europea, diu, per frenar la crisi migratòria a Itàlia. Parlem de Lampedusa. Parlem de Lampedusa, d'aquesta illa italiana. És un tema que trobem ben bé a tots els mitjans de comunicació. A La Vanguardia el trobem en portada. La presidenta de la Comissió Europea, Ursula von der Leyen, ha anunciat aquest diumenge des d'aquesta illa italiana, des de Lampedusa, desbordada per l'arribada de milers de migrants aquesta última setmana, un pla d'acció per frenar la immigració irregular i compartir la gestió de fluxos migratoris entre la resta de països europeus. El programa consta de 10 compromisos, entre els quals hi ha la definició de corredors humanitaris legals i segurs, una actualització de la legislació europea contra el tràfic de persones i l'activació d'un mecanisme de solidaritat per agilitzar el repartiment de les persones que arriben a les costes italianes entre els socis europeus. Una proposta, aquesta última, molt similar a l'aprovada el mes de juny passat, però els resultats de la qual des de llavors han estat més aviat escassos, ja que es tracta d'una iniciativa voluntària. La situació de Lampedusa centra les informacions internacionals a tots els mitjans. De fet, el 324 recull un reportatge sobre la deshumanització dels centres d'acollida d'aquesta illa italiana que han arribat a acollir 10.000 migrants. Quan tenen capacitat, crec, per poc més de 400 persones. Exacte. Fent cua. Molts d'ells han hagut de passar una tanca per veure si els turistes els hi poden donar aigua o menjar. Està totalment desbordat. És un desastre absolut el que està passant allà. Colòmbia i Mèxic decideixen posar fi a la guerra contra la droga. Susana. És un tema de La Vanguardia. Els presidents colombià i mexicà, Gustavo Petro i Andrés Manuel López Obrador, han transformat el llenguatge de la lluita contra el narcotràfic a Colòmbia i Mèxic, però més enllà del discurs tot resulta molt més difícil. Canviar el missatge no és poca cosa en els dos països més perjudicats per l'anomenada guerra contra la droga, declarada fa mig segle pel president estadounidenc Richard Nixon i mantinguda des de llavors per republicans i demòcrates. Això ha consistit en l'empresonament massiu dels usuaris de drogues als Estats Units, campanyes militars contra els traficants en països com Colòmbia i Mèxic i l'erradicació forçosa de cultius. Malgrat aquestes polítiques, mitjançant la fumigació o l'arrencada manual de les plantes, la superfície colombiana dedicada a la coca va batre rècords el 2022, quan va augmentar un 15% respecte a l'any anterior. L'objectiu ara, segons han anunciat, és que en els propers 3 anys aconseguir reduir un 40% la producció de cocaïna a Colòmbia. I també cal parlar del vagó de la cua, diu, de la crisi del fentanil i el tranc als Estats Units, que és Kensington. És un reportatge que ha fet la Lídia Heredia, la badalonina Lídia Heredia, que ara és corresponsal a Washington. Doncs sí, ens porta tot un reportatge realment esfereïdor sobre els efectes del fentanil i la xilazina. És una barreja de drogues que està fent estralls als Estats Units. L'article es titula La barreja de drogues que està fent estralls als Estats Units. Diu, l'inici d'aquesta història és en algunes farmacèutiques, en algunes consultes de metges, en els laboratoris clandestins dels narcotraficants, en els càrtels de la droga, en l'oferta i la demanda. Diu, parla d'una crisi de salut pública que s'estén per tot el país. Diu, aquí tothom porta una agulla a la mà o dues i gairebé tothom ha estat a la presó alguna vegada. També gairebé tothom ho ha intentat deixar alguna vegada i ha tingut algunes sobredosi, però ha sigut a temps d'explicar-ho. Diu que d'aquestes drogues en venen a cada cantonada i de cantonades n'hi ha centenars. Diu, hi pots trobar de tot. Diu, el problema ara és saber què compra. Segons aquest article, en 7 anys, les morts per sobredosis als Estats Units s'han doblat i han arribat a les 110.000 persones aquest 2022. Les xifres del dia. Quina xifra és, Susana? Mira, són les 6.863 ocupacions que es van denunciar a Catalunya durant el 2022 i d'aquestes el 98% van tenir lloc a pisos buits, segons l'estadística policial. És una xifra que trobem al diari ara en un article titulat Els ajuntaments obren les primeres oficines antiocupació per lluitar contra un no problema. I és que diu que les ocupacions delinqüencials, les que afecten una residència habitual, són testimonials, només 159 durant l'any passat. I si ens fixem en la butxaca,
el preu de la butxaca, molt semblant al com... El preu de la llum. El preu de la llum, sí, no de la butxaca. Avui sí. Portem, jo he dit 18 de desembre. Ui, és que és un dilluns, molt dilluns, eh? Sí, sí, el preu mitjà de la llum el tenim molt semblant a la setmana passada. Les hores barates ja han passat, però entre les 2 i les 5 es poden aprofitar les hores... perquè el preu està per sota del preu mitjà. Uh-huh. I les hores més cares a l'hora de fer el dinar, entre les 8 i les 9 del vespre. I l'Euríbor? L'Euríbor, mira, aquest índex del preu del diner se situa avui al 4,1 amb 60... estic fatal, disculpeu, 4,169%. Per que ens fem a la idea, una hipoteca de 180.000 euros a 25 anys amb una revisió anual pagarà a dia d'avui 182 euros més que l'any passat. Vinga, anem a xarxes. Vinga, avui comencem amb una piulada de l'alcalde García Albiol, que ens explica que la Guàrdia Urbana ha detingut a un delinqüent de 33 anys. Diu, això és d'ahir, eh? Uh-huh. Diu que va agredir a un home gran de 81 al barri del centre quan estava entrant a casa seva. També avui en una piulada ens explica que els agents de la Guàrdia Urbana han detingut una furgoneta que sortia de l'interior d'una nau ocupada del barri del Gord, on hi havia uns 21 telèfons robats i un patí elèctric. Uh-huh. Una piulada de la plataforma Sant Roc, Som Badalona, i si et sembla amb aquesta acabem, sí. Que ahir al matí ens explicava que hi havia un bloc de pisos sencer al carrer Càceres del barri de Sant Roc que portava 24 hores sense llum. Estaven trucant a Endesa, però no s'havia resolt la incidència. I no ha començat l'hivern, eh? No, i no ha començat. Sabem que l'hivern, aquestes coses... Que és quan es produeixen aquestes incidències. Sí, senyora. Gràcies, Susana. Demà més. Va, demà millor, demà dimarts. Són les 8:55. Cada dia la ciutat es desperta. I Ràdio Ciutat de Badalona, amb ella. Tot l'equip dels serveis informatius a punt des de primera hora del matí per oferir-vos tota la informació de Badalona en un únic lloc. Badalona Matí. Som aquí. Avui, 18 de setembre, celebrem Sant Josep de Copertino. El sant del dia amb Joan Baltar. Sant Josep de Copertino és un sant del segle XVI, al sud d'Itàlia, fill d'una família molt humil. Tenia vocació i volia ser frare. I després de varis intents va ser acceptat per la comunitat dels franciscans i finalment va ser sacerdot. Era conegut per diversos fenòmens místics, en especial les levitacions davant de molts testimonis. Però aquests fets no van ser ben acceptats pel rigorós tribunal de la Santa Inquisició. Tots i aquests entrebancs, Sant Josep de Copertino mai va perdre l'alegria i va ser benevolent i generós amb tothom. Com a data curiosa, Sant Josep de Copertino és patró dels aviadors i d'aquells que viatgen en avió. Falten 3 minutets per arribar a les 9 del matí, moment en què nosaltres amb la Sílvia Llama repassem els continguts del programa d'avui. Què tal, Sílvia? Bon dia. Bon dia, Núria. Doncs avui començarem el Badalona Matí parlant del Dia contra la Desigualtat Salarial que se celebra avui, perquè aquesta bretxa salarial de gènere a Catalunya se situa a prop del 20%. Són dades de l'any 2020, que són les últimes dades publicades per la Generalitat de Catalunya, i tot i que la tendència en els últims anys ha estat a la baixa, s'ha anat rebaixant aquesta diferència, és encara molt notable, gairebé un 20%, i en volem parlar amb la sociòloga i membre del grup de recerca interdisciplinar de gènere i desigualtat social, la Cristina Sánchez Miret. També, tot seguit, parlarem de la llei que entrarà en vigor, si no m'equivoco, el proper 29 de setembre, la nova llei de benestar animal, i ho farem amb un badaloní, en Ricard Parés, que és el president del Consell de Col·legis de Veterinaris de Catalunya, amb qui també repassarem la seva tasca al capdavant de l'entitat. Avui també a la secció de cuina parlarem de una feina que és Personal Wine Shopper, Tuti? Sí. Que és un veí de Tiana, oi? Que ofereix aquest servei. La Tuti ens descobrirà sí. Què vol dir. I jo també ho descobriré per mi, perquè no sé què és això. Bé, entenem, no?, que és una persona... Un assessor, no?, que t'aconsella si tens un sopar, tens una cita, tens una trobada amb amics, doncs quins vins podem portar. I moltes més coses, ho deixem aquí, que si no els companys no tenen temps. Vinga, doncs anem als esports, amb en Ramon Duran. Bon dia, Ramon. Què tal, bon dia.
Molt bé. Doncs, venim d'aquest cap de setmana encara. Sí, avui, evidentment, la informació esportiva anirà doncs, en un gruix important en els temes futbolístics, perquè el Badalona va disputar la segona jornada de Lliga, no sap encara el que és la victòria, va empatar davant la Unió Esportiva Castelldefels, a 0 a l'estadi municipal, en un partit on hi va haver nombroses oportunitats, però no hi va haver manera de marcar. Sí que li van millor les coses al juvenil del Badalona, que ja ha guanyat els 3 partits disputats de Lliga i lidera la classificació de la Divisió d'Honor. I per la seva banda, el Sígol, que va empatar el segon partit consecutiu, ho va fer al camp de Sant Gabriel. De tot això, avui en donarem doncs, complida informació. Doncs vaja, sort que capgira una mica el marcador les jugadores del femení i també aquest juvenil. Ja estarem atents. Gràcies, Ramon, bon dia. I en Teixidor, els informatius, avui què hi trobarem? Mira, molt bon dia. Doncs avui ple extraordinari per a la proposta de modificació del pressupost i també doncs, altres qüestions, com per exemple doncs, que Rubén Guijarro doncs, deixa la seva regidoria. D'altra banda, també la plataforma de Sant Roc Són Badalona, també anirem fins allà, perquè es queixen de multitud de desnonaments fins al dia 26 de setembre, gairebé a diari. També parlarem amb el moviment pensionista, que es mobilitzen perquè el cistell de la compra, doncs, amb les pensions que tenen, doncs, no arriba, perquè el cistell de la compra està molt car. I també ens aproparem a la plaça de la Plana, perquè hi ha la presentació de la campanya Reciclat Vidre és màgic, que té entretel això dels contenidors de superherois. Sí, perquè és una clucada d'ullet als més petits de la casa, sí. Que també es motivin. Ells ho saben, els que no ho fem bé som nosaltres. Això també és veritat. Ells tenen la lliçó. Ells ho saben fer. Ben apresa. Gràcies, Emma. Bon dia. Adéu. Badalona, les 9 del matí. Núria Rodríguez. L'àrea policial de Badalona, que comprèn també Sant Adrià de Besòs, és una de les que més delictes d'odi ha registrat entre el 2020 i el 2022, amb 51 denúncies. Segons dades dels Mossos d'Esquadra, més de la meitat d'aquests delictes arreu de Catalunya van ser perpetrats per menors de 35 anys. Els districtes de l'Eixample, de Sant Martí i de Ciutat Vella de Barcelona encapçalen la llista de les àrees policials on més delictes d'odi s'han registrat arreu de Catalunya en els últims 3 anys. La segueixen la del Segrià, Osona i Badalona, la sisena, amb més denúncies juntament amb el Garraf. Sí, en concret, les infraccions d'aquest tipus en aquestes dues àrees representen el 3,6% del total del territori català. Així es desprèn de les dades dels Mossos d'Esquadra facilitades a l'escena, que també detallen que els joves de fins a 34 anys són els autors d'un 50,1% dels delictes d'odi registrats durant aquest període. A més del total de denúncies rebudes per la policia catalana, els menors d'edat consten com a responsables d'un 22,6% dels delictes. Segueix tu. Pel que fa als motius, 4 de cada 10 crims per odi i discriminació són per LGTBI-fòbia i un terç per raons ètniques o racials. Entre els menors d'edat, els atacs al col·lectiu LGTBI suposen gairebé el 78% de les infraccions comeses. Déu-n'hi-do, unes dades que conviden a la reflexió. Anem ara amb altres titulars de la jornada. Badalona matí. L'equip de govern diu que respecta la sentència de la Fiscalia sobre el possible cobrament irregular d'hores extra dels comandaments de la Guàrdia Urbana de Badalona, que n'ha arxivat la investigació. Sobre l'afirmació de la Fiscalia que hi ha una manca de control de les hores extra per part de l'Ajuntament, defensen que el sistema per fitxar es renovarà aviat. Segons l'àrea de recursos humans, fins ara els agents notifiquen l'horari laboral amb la signatura a mà de les entrades i sortides. Escoltem Eva Guillén, regidora d'aquesta àrea. Entès que no hi ha cap tipus de fonament jurídic, acreditació del delicte que s'estava denunciant per l'anterior govern i, per tant, doncs, bueno, tots els respectes en aquesta resolució i els fonaments que hi conté. Des de l'equip de govern, el que ja s'estava fent i és imminent la seva col·locació és l'adquisició d'uns rellotges de control justament perquè es pugui fitxar i controlar el que és l'assistència al treball i les hores de treball. I el que és tant aquests rellotges de control com la seva instal·lació ja s'està adjudicant i serà imminent la seva col·locació.
I el ple de l'Ajuntament celebra una sessió extraordinària aquesta mateixa tarda. L'ordre del dia inclou la tramitació i l'aprovació d'una proposta de modificació del pressupost municipal del 2023, que recordem està prorrogat des de l'any passat, i també del seu annex d'inversions. La modificació fa referència a la substitució d'equips de climatització i reformes en diferents edificis culturals, esportius i escolars. La sessió extraordinària també farà efectiva la renúncia de l'acta de regidor de l'exalcalde socialista Rubén Guijarro. En el seu lloc entrarà com a regidor Cristian Carneado, qui va estar al capdavant de l'àrea de seguretat durant l'anterior govern. I avui entren en funcionament les noves consultes externes de l'Institut Català d'Oncologia a Badalona, l'Hospital Germans Trias i Pujol. L'entrada a les noves consultes estarà ubicada entre els edificis general i el de materno-infantil. La superfície total de la nova àrea és de 1.355 metres quadrats, dividits en dues plantes. L'equipament d'aquestes consultes també serà completament nou. Divendres passat va començar la campanya per avisar els usuaris a través de les xarxes socials, però també se'ls notificarà a través de SMS. I professionals del món de la salut reclamen que es reconegui l'especialitat mèdica de malalties infeccioses a Espanya, tal com ja s'ha fet en altres països. Així ho ha assenyalat el cap del Servei de Malalties Infeccioses de l'Hospital Germans Trias i Pujol, Roger Paredes, al Badalona Matí. Paredes ha explicat que és necessari que tot el món sanitari entengui que amb l'emergència climàtica i la globalització hi haurà nous reptes, com la coexistència de diferents virus entre la societat. Pel que fa a l'últim repunt de casos de Covid, Paredes ha assegurat que ja era previsible degut a la interacció entre la societat. Anem cap a un món més interconnectat, i igual que ens interconnectem nosaltres, també s'interconnecten les malalties infeccioses, i el que hem de fer nosaltres és desenvolupar doncs, les eines per poder-les diagnosticar, prevenir i tractar adequadament quan arribin. Badalona s'ha sumat un any més a la celebració de la Setmana Europea de la Mobilitat per promoure l'ús del transport sostenible. Tot i que el gruix de les activitats s'ha dut a terme aquest cap de setmana, les biblioteques municipals organitzaran contacontes i també jocs entre demà dimarts i divendres. Durant el cap de setmana es va estrenar una campanya per incentivar la conducció segura dels patinets creada davant l'augment dels accidents amb aquest tipus de vehicles. Diumenge, una trentena de ciclistes va participar a la bicicletada que va recórrer des del Parc de Montigalà fins al Passeig Marítim. I l'Autoritat del Transport Metropolità ha anunciat que abans d'acabar l'any posarà en servei una T-Mobilitat en format cartró pels títols integrats T-Usual, T-Casual, Familiar i Grup, que substituirà els actuals títols que són magnètics. Les noves targetes es podran adquirir a les màquines d'autovenda, costaran 50 cèntims i seran recarregables. A més, no necessiten cap registre ni tràmit previ, a diferència del suport plàstic i de l'aplicació que ja estarà en servei. El director general de l'ATM, Pere Torres, explica que l'objectiu és que els usuaris puguin viatjar en transport públic, inclòs els que no ho fan de manera habitual. El fet d'haver-se de donar d'alta al sistema fa que els usuaris que no són habituals, que arriben per primera vegada o que es poden trobar en qualsevol circumstància, si tothom hagués d'estar donat d'alta per poder circular, es trobarien amb un hàndicap insuperable. Per tant, des de bon començament sempre hem contemplat que havia d'haver-hi una versió pels usuaris que arribaven a una estació i volien viatjar i no disposaven de l'alta a la T-Mobilitat. I aquesta versió sempre ha estat l'opció no registrada, anònima, del cartró. I des de Pimec reclamen que el sou mínim de referència a Catalunya s'orienti a la millora de la productivitat i sigui progressiu per no afectar la competitivitat o bé la pèrdua de llocs de treball. El secretari general de la patronal, Josep Ginesta, reclama solucions urgents perquè la millora del poder adquisitiu de la ciutadania, diu, és tan necessària com l'equilibri dels costos laborals. I en successos, avui ens fem ressò que ahir es va apagar un incendi a la tarda d'una barraca del carrer Alfons 12 de Badalona, on viuen diverses persones. Tot i que l'habitacle va cremar, per sort no hi ha hagut cap dany personal. I també la Guàrdia Urbana de Badalona ha detingut un home de 33 anys que acabava d'agredir a un avi de 81 quan entrava a casa seva al barri del Centre amb la intenció de robar-li. I en plana cultural, el proper dissabte, la directora badalonina Carla Simón rebrà el Premi Nacional de Cinematografia al Festival de Sant Sebastià, que està dotat amb 30.000 euros. La directora serà reconeguda per haver posicionat el cinema espanyol al panorama internacional. Recordem, Alcarràs va aconseguir 11 nominacions als Goya. Amb aquest Premi Nacional, Carla Simón se suma a Penélope Cruz, que el va aconseguir l'edició anterior, i altres premiats, com Antonio Banderas, Ángela Molina o Juan Antonio Bayona. Simón feia la segona
en reflexió sobre el cinema al Festival de Màlaga d'aquest any. I al final el cine, más allá también de formar audiencias o de formar futuros cineastas, también nos sirve para aprender a mirar la vida, ¿no? Y creo que eso es algo que... Educar la sensibilidad es algo que es muy importante hoy en día, que falta un poco. Toni Moc, Carlitos, humorista, i Manolito el Gafa són alguns dels comedians que han pujat a l'escenari del Teatre Zorrilla aquest dissabte durant la segona nit de monòleg solidari amb la Lucha d'Abril. Gràcies a l'espectacle s'han aconseguit recaptar prop de 8.000 euros. 6 monòlegs d'estils humorístics ben diferents van fer riure el públic en una nit organitzada per contribuir a concloure la investigació de la malaltia ultrarara que pateix l'Abril. La família calcula que al desembre podran entregar 75.000 euros per la investigació. Escoltem a Jesús Merino, pare de l'Abril. Ja hemos pasado a la segunda fase. La segunda fase es la fase que podremos crear un dossier con toda la investigación ya creada. Solo a falta de poder crear el fármaco. Entonces, si en 2024 conseguimos los 100.000 euros que nos faltan para completar la investigación, solo nos faltaría crear el fármaco. Sería un muy buen año. I en esports, el Joventut no ha pogut revalidar el títol de la Lliga Catalana Challenge després de caure contra el Buet Mataró per 73-65. Les verdinegres han protagonitzat una mala segona part en la qual han anotat només 22 punts. Vila, Soler, Blanca i Orois van anotar més de la meitat dels punts de l'equip. Especialment inspirada va estar la base Alba Orois, que després d'una temporada complicada a la penya va anotar 12 punts i va dirigir l'equip cap al triomf contra les seves excompanyes. Així ho explica acaba després del maig. Venjança no, però motivació sí. Tenia moltes ganes d'aquest partit, de tornar a sentir sensacions, tornar-me a trobar a mi mateixa, i crec que aquest primer partit ha sigut un passet per tornar a veure a mi mateixa i anar creixent a poc. I el Badalona no va poder passar de l'empat a 0 davant del Castelldefels en partit corresponent a la segona jornada de Lliga. Els escapolats van dominar pràcticament durant els 90 minuts del joc i van disposar de nombroses oportunitats per marcar, però això no va ser suficient. No, perquè el desencert en els metres finals, les aturades del porter visitant Antonell i el pal també en dues ocasions van impedir que els de Santi Álvarez es poguessin fer amb el primer triomf de la temporada. El tècnic escapolat deia que és difícil poder fer més per guanyar un partit. Hay que estar contento. Es difícil hacer más cosas para ganar un partido, ¿no? Hemos dominado, hemos tenido el balón, hemos atacado, hemos generado ocasiones, algunas muy claras. Ellos prácticamente no se han acercado, les hemos controlado bien al contraataque, sabíamos que nos podían hacer daño en el juego directo, no les hemos dejado. O sea, en general estoy contento. Seguro que mañana pasado estaré más contento. Ahora jodido porque creo que deberíamos haber ganado. I a les 9 i 11 minuts obrim plana de serveis. Ho fem, com sempre, amb el Servei Català de Trànsit i en Roger Serra. Bon dia, Roger. Què tal? Bon dia. Doncs repassem aquesta xarxa viària més propera. De mica en mica va millorant, sobretot l'autopista. La C31, C32, tant en sentit Barcelona com en sentit nord, anant cap a Mataró, ara mateix ja va molt tranquil·la. De fet, també la B20, la Pota Nord. Les coses canvien si ara mateix agafeu les rondes de Barcelona en sentit Llobregat. Continuen molt plenes. La ronda de dalt amb aturades gairebé des del mateix nus de la Trinitat fins a arribar a la sortida dels túnels de Vallvidrera. És un bon tram, aquesta ronda de dalt, però també la ronda litoral presenta retencions com a mínim entre Sant Adrià i la zona de Montjuïc. Per tant, les dues rondes sí que continuen molt carregades, com et deia, en sentit Llobregat. Anant cap al Vallès, bàsicament ja només queden retencions en un tram de la C58, són uns 3 quilòmetres, tram de Ripollet-Barberà, sentit nord, Sabadell-Terrassa, això a l'autopista del Vallès, la C58. La resta de vies, sobretot vies properes, aquestes ja van molt més tranquil·les. Gràcies, Roger. Ja anem cap a la situació del transport públic amb Transmet i l'Albert Garran. Bon dia, Albert. Què tal? Bon dia. Doncs comencem la setmana amb un matí de dilluns tranquil, on no destaquen alteracions significatives a la xarxa de transport públic de l'àrea de Barcelona. Així que, de moment, parlem de normalitat, on tant els trens, el metro i el bus funcionen sense cap tipus d'incidència. De moment, això és tot des del Transmet. Bon dia. Gràcies, Albert. I anem al temps. Ingrid, Vicent, com encetem la setmana? Com estarà aquest dilluns?
Bon dia, doncs mira, ens està acabant de creuar una línia frontal que retira ja mar endins, a hores d'ara amb tempestes que descarreguen davant la costa i amb un estat del cel que es mou cap a l'obertura de clarianes. Per tant, el cel cobert de primera hora del matí va donant pas a l'ambient assolellat. Avui tindrem un cel de color més blau i menys humit que ahir diumenge, també un cel més net, ja que el pas del front està escombrant la pols en suspensió que durant el cap de setmana ha deixat el cel molt enterbolit. Avui, per tant, menys xafogó, però hem de dir que es mantindrà la calor. A hores d'ara, el termòmetre a Badalona està marcant unes xifres entorn als 24-25 graus. I les màximes per aquest dilluns les esperem al voltant dels 27 graus. Demà es mantindrà una temperatura més o menys estable, també un temps tranquil, però aquesta setmana el termòmetre, la tendència serà anar a la baixa. Es notarà sobretot a partir de dimecres, amb un nou canvi de temps que tornarà a portar precipitacions i afavorirà el descens tèrmic. Sobretot entre divendres i el cap de setmana, un nou canvi de temps tornarà a inestabilitzar el temps amb una baixada més marcada de la temperatura. Això ens podrà fer entrar a la tardor amb un ambient ja definitivament més fresc. Badalona Matí. Les notícies de les 8 a Ràdio Ciutat. Paul Geller, la llegenda del Britpop, va començar la seva carrera als 70 com a líder de The Jam. Al 92 va iniciar la seva carrera en solitari amb el seu àlbum homònim i actualment compta ja amb 18 àlbums d'estudi a les seves esquenes. Avui, el Ratmataz, a 8:45 del vespre, presenta el seu darrer treball, Will of the People, aquest que escoltem. Badalona Matí. Som aquí. Vols saber què passa a Badalona? Llegeix Línia Nord, l'únic setmanari de casa nostra. En paper els dijous i en digital cada dia. Segueix linianord.cat. La tertúlia del Badalona Matí. Una anàlisi de l'actualitat del dia. I a aquesta hora nosaltres donem per començada la tertúlia del Badalona Matí. Avui ens acompanyen a l'estudi l'Elisabet Jiménez. Què tal? Molt bon dia. Hola, bon dia. Àlex Montornès. Bon dia. Bon dia, el Dani Sosa. Bon dia. Bon dia. I la Mercedes Estebanet. Bon dia. Molt bon dia, benvinguda també, Mercedes. I a tots vosaltres, abans de començar la tertúlia, recordar-vos que també hi podeu participar via telefònica. Participa a la nostra tertúlia. Truca'ns al 93 395 40 04 o envia'ns un WhatsApp al 689 81 63 73. Fes-te escoltar.
Avui obríem l'informatiu del Badalona Matí explicant que l'àrea policial de Badalona, que comprèn també el municipi veí de Sant Adrià de Besòs, és una de les que més delictes d'odi ha registrat entre el 2020 i el 2021. Concretament, s'han registrat 51 denúncies i, segons els Mossos d'Esquadra, aquesta xifra la situaria en la sisena regió policial on més denúncies a tot Catalunya s'acaben registrant per aquest motiu, per delictes d'odi, i a més són delictes que estan perpetrats en la seva majoria per persones menors de 35 anys. 4 de cada 10 crims són per odi i discriminació de caràcter LGTBI-fòbic i un terç per raons racials. Entre els menors d'edat també destaca que els atacs al col·lectiu LGTBI suposen gairebé el 78% de les infraccions comeses. Són xifres que conviden a una reflexió. Mercedes. Doncs, primer, crec que és una bona notícia que la gent denunciï. Vol dir que hi ha una confiança en que hi haurà una resposta i en que hi ha un context on tu sents que tens uns drets que s'estan vulnerant, no? I després hi ha la vessant negativa, no? Jo penso que estem en una onada reaccionària on s'estan estenent discursos d'odi a les xarxes socials, òbviament també entre el jovent, i l'efecte és aquest, no? Llavors penso que aquí sí que, per una banda, quan parlem de seguretat, això també hauria d'estar dintre d'aquests paràmetres, i per una altra, crec que s'haurien de fer reflexions especialment sobre aquelles persones i partits, institucions que tenen responsabilitats i que tenen altaveus, en quins discursos es fan, quins es toleren, no? I quines són les respostes. Sí, jo crec que aquest és un repte que tenim com a país, també és un repte a nivell europeu, els discursos d'odi estan creixent i sobretot entre els nostres joves. Per posar-vos una dada, l'any 2019 Esquerra Republicana, els Comuns, eren partits que rebíem molts vots de persones joves, i aquesta última onada d'eleccions ha sigut un partit com és Vox, no? I això és un aspecte que a nosaltres ens preocupa molt, perquè aquests joves són els que en algun moment han de liderar, han de viure el nostre país i han de marcar l'agenda del nostre país, i no podem permetre'ns perdre tota una generació de gent jove a mans de discursos d'odi d'extrema dreta. I aquí també la reflexió que hem de fer és la responsabilitat, no única, perquè segur que també hi pesa, de figures mediàtiques, i aquí a Badalona en tenim, que a vegades fan determinats discursos de criminalització d'alguns col·lectius, que el que ajuden és a blanquejar, a normalitzar aquesta deshumanització i aquest discurs d'odi. Sí, yo sobre todo creo que lo más importante es la educación de las nuevas generaciones, y creo que valores como el respeto tienen que estar encima de la mesa, ser transversales y atacarlo de raíz. Realmente, si el respeto y la educación están presentes, nos ahorraríamos muchísimos temas de este tipo. Creo que hace falta que entre todos tengamos una ley de educación que aceptemos todos para mucho tiempo, y creo que ahí se resolverían muchísimos temas. Dani? Sí, jo crec que també, i totalment d'acord amb les coses que s'han dit, penso que en un moment com el d'ara s'estan normalitzant certes actituds que abans no estaven normalitzades, i potser coses que i expressions que haurien de ser normals no estan tan normalitzades. Això és un mostre d'això, no? Estem veient com el Partit Popular i Vox han estat retirant banderes LGTBI allà on han estat governant a molts puestos, i on grans consensos que s'havien donat ja no són grans consensos perquè algú ha decidit que no ho siguin. Però en canvi sí que s'han normalitzat forces com l'extrema dreta, que tenen discursos que no inclouen a tothom, sinó tot el contrari, no? Que exclouen i que ataquen a diferents col·lectius perquè es senten agreujats perquè reivindiquen els seus drets i perquè es visibilitzen, no? I crec que ara més que mai és un moment on hem d'avançar en drets LGTBI, però també sobretot en visibilitat. I això és molt important perquè, com veiem aquí, no? Denuncien les persones LGTBI, i són gran part de les denúncies, però també
i insisteixo, crec que hi ha molta gent que no denuncia i que també són grans percentatges que podrien representar, però potser no ho fan, en el cas de, per exemple, de delictes d'odi envers la xenofòbia, el racisme i altres formes d'odi contra diferents col·lectius, també les dones. Ara també caldria mirar els motius, no? Quines són les causes que han fet repuntar aquests delictes d'odi, també en regions com la nostra, per exemple. Eli. Sí, yo lo que estaba comentando, David, quería sobre todo decir, y creo profundamente en ello, que es un error brutal politizar y monopolizar colectivos, porque las personas no son colectivos, las personas son personas, y las personas tienen derecho a pensar lo que les dé la gana, a votar a quien les dé la gana y a tener la ideología que les dé la gana. Con lo cual, colectivizar ideológicamente, políticamente, poner etiquetas a los colectivos, creo que es un error y se está dando un perjuicio enorme a las personas que tienen que ser libres para, oye, si soy de izquierdas tengo que ser tal, si soy tal no puedo ser tal. No, creo que es un discurso que tenéis la izquierda, que aprovecháis pues para el tema de conseguir rédito electoral, que bueno, que será lógico, pero no es bueno. Las personas son personas, las personas tenemos que ser iguales todos, pero para una cosa y para otra. O sea, una persona puede tener la orientación sexual que quiera y querer votar a alguien en un momento dado y mañana otra persona y querer cambiar. Entonces, sí, porque lo hacéis muchísimo y creo que es injusto para todas las personas. Y hablo de personas en general, cada persona es un mundo con mil temas y con mil aristas. Mercedes. A veure, a mi em sembla preocupant, veus? Ja hi tornem a ser. A mi em sembla preocupant declaracions com les que acabem de sentir perquè ens movem en un marc, i el marc és de drets humans. Claro. Quan tu deixes de persones, claro, de drets humans, però, llavors sí, tens un problema. Però, per tant, no és veritat antes, que tot estigui permès. Però el respecte que he dit antes... Puc acabar, jo? Que jo t'he escoltat. Disculpa. I per mi hi ha un marc en el qual llavors et pots moure, però hi ha un marc d'actuació. Mm. I segona, les categories existeixen per denunciar discriminacions, per això les fem servir. És a dir, les persones LGTBI quan fan servir aquesta categoria és perquè veuen que en el seu dia a dia es produeixen unes situacions diferents d'altre tipus de persones i que no són coses que els hi passin individualment, sinó que els hi passa com a col·lectiu. I per això es fan servir etiquetes, igual que fem servir dones, homes, etc., per reflexar que allò que t'està passant a tu no és una cosa individual perquè et diguis Mercedes. T'està passant, doncs, en alguns casos perquè ets una dona, en altres casos perquè ets una persona del col·lectiu LGTBI, en altres per tal, igual que allò del racisme, doncs perquè tens un color de pell, perquè t'estàs movent en un context X, perquè la gent et llegeix d'una determinada manera i reacciona a el que tu estàs transmetent. Sí, per això serveixen les categories. Totalment. I els col·lectius, el punto... i s'ajunten per reivindicar sí, uns perdona, drets. És que no m'has entendido, no m'he explicat jo bé, discúlpame, Mercedes. Ojalá. Lo que yo he querido decir es que los colectivos pueden existir, pero no se deben politizar, no se deben ponerles una etiqueta política, porque cada uno es lo que es y como quiere ser y tiene el derecho a cambiar mañana de pensamiento político. Entonces, lo que no se puede hacer es coger colectivos y ponerles una etiqueta de que tienen que ser representados por un tipo de partido y atacados por tipo de partido. Has dicho que todos nos tenemos que mover en un marco. Yo el marco que creo más lógico, que nos hemos dado todos, es la ley. Entonces, hay una ley de banderas para los ayuntamientos y se tiene que respetar. Ahí no entramos. Pero me refiero que totalmente de acuerdo. No, totalmente de acuerdo. Pero que las personas, por pertenecer a un colectivo, que pueden ser, yo qué sé, los sardanistas de lo que sea, cada uno tiene su colectivo, no por ser de una determinada manera se le ha de catalogar o encasillar de forma política o ideológica, es lo que estoy diciendo, no, y creo mucho en ello, además. Porque encasillas el propi partit en el moment en què et posiciones, és a dir, quan hi ha un col·lectiu que reclama uns drets, exemple, el dret a l'avortament o el dret a poder-te casar amb una persona del teu mateix sexe, i hi ha els partits que es posicionen davant d'això. No és el col·lectiu que s'agafa amb un partit, no. És el partit que es posiciona davant d'unes coses quan vota en un Parlament, si està a favor d'aquell dret i el legisla, o si està en contra. Jo lo siento mucho, però la izquierda sempre intenta colectivizar i poner l'etiqueta política, i eso es, vamos, una realitat con la copa d'un pino. Sí, si respectes a la meva paraula i explico. Les lleis no són lleis divines, no arriba a Déu, no? I un dia en unes taules diu aquestes seran les lleis que les haureu de complir. Les lleis
lleis les fan els parlaments. I els parlaments, hi ha partits polítics, que cada partit polític té una ideologia. Molts partits tenen ideologies més o menys àmplies, i en uns sectors defensen una cosa, en altres unes altres. I la gent quan vota, és cert que pot votar un determinat partit perquè defensa una cosa i no li pesi tant si en defensa una altra o no. Però això no treu que si ets una dona i vols tenir dret sobre el teu propi cos, votar PP i Vox a Espanya, com a mínim, és votar en contra dels teus drets. Això no treu que si vols poder estimar com vulguis i a qui vulguis, votar a partits que volen que no puguis fer això, és votar en contra dels teus drets, que si... I així podríem fer un llarg etcètera. Pues te doy las gracias. Te doy las gracias porque es lo que yo he dicho. Tú acabas de decir que si eres mujer lo puedes votar al Partido Popular, con lo cual estás catalogando. Yo no soy mujer, yo soy un pollo. Jo dic que si vols tenir dret al Partit Popular s'ha manifestat a nivell de l'Estat i en Feijó va tenir un embolic abans de les eleccions sobre això, parlant de l'avortament. I per tant, un partit que està en contra... Vaya pasando los mantras. Això no es pot debatre. Hay un dato, Y no vols escoltar els arguments dels altres, no es pot debatre. Però sí, jo t'estic dient que sí. Te doy un dato, que és que el partit que més votamos les dones en Espanya és el Partit Popular. Eso es lo que no queréis ver ni podéis... Yo lo entiendo. Jo t'he dit, es pot votar un partit per molts motius. Però m'acabes de dir que si soy mujer no puedo votar al Partit Popular. Jo crec que... L'acabes de dir, perdóname, però és lo que jo havia empezado. Per mi, és com ser dinosaure i votar a favor del meteorit. No passa res. Però por eso estás ideologizando. Estás politizando el colectivo de las mujeres que existe y tú lo politizas y que no seas libre. Ideologia, si no t'importa, sempre. Votamos cada una lo que queremos. Sí, jo puc expressar la meva opinió. Crec que és un error. Ja, està posant en qüestió que cadascú pot votar el que vol, però és que ningú ha parlat de vots. Això és un tema que has afegit tu al debat. És que la política és democràcia i són urnes. Efectivament. Estàvem parlant de col·lectius, estàvem parlant de que ja... O sigui, que Badalona, no? Dels delictes d'odi. Es denuncien amb els delictes d'odi. Jo crec que hauríem de tornar en aquest marc, que és el que realment a la gent li interessa i és on tenim un problema. I jo el que estava dient, i en cap moment he parlat sobre si tals persones han de votar una cosa o han de votar l'altra, que crec que invisibilitzant aquests col·lectius i traient drets i en general visibilitat, crec que no fem cap favor a acabar amb aquests delictes d'odi, perquè el que fem, no? si una cosa no està normalitzada, no es dona a la normalitat institucional, com en el cas que he explicat de les banderes LGTBI, doncs crec que no els hi fem cap favor quan el PP doncs pacta amb Vox a certes coses com això. I a mi, doncs quan es parlava del tema de l'avortament, jo sí que estic d'acord amb el que comentava l'Àlex, que va ser Gallardón del PP qui va promoure una llei que li va costar el càrrec gràcies a la mobilització ciutadana, que estava en contra de que les dones poguessin decidir realment el que volen fer. I això és llibertat, sí. Perquè a mi em fa gràcia que parleu de que no s'ha de col·lectivitzar la gent quan és l'únic que feu, quan parleu dels MENA, quan parleu dels immigrants, quan parleu de certs col·lectius que sí, que vosaltres col·lectivitzeu, perquè per assenyalar-los amb el dit i per dir que no formen part de la normalitat política. David, mantras i mantras que se repiten sempre. Perdona, Dani, años y años y años y años se repiten los mismos. Ley del sí es sí. O sea, eso sí que es un desastre. O sea, montáis una ley para defender es un a las desastre, mujeres. No como la del aborto. Sale por un tema de la manada que viola a una chica y resulta que al final esa ley, después de dejar a más de 100 violadores en la calle y rebajar las penas sí a más de 1.200, mantra. Claro, y os gusta muchísimo porque, como lo habéis hecho vosotros, el desastre este, y tuvo que acudir el Partido Popular al auxilio del PSOE para poder tirar para atrás esta ley, pues entonces os duele más todavía. Y al final conseguís que esa ley ayude a rebajar la pena a un tío de la manada. O sea, es que no podéis hablar, no podéis decir mantras sin saber que vosotros tenéis muchísima responsabilidad en lo que está pasando contra las mujeres en este país. Mercedes, y ya yo tengo una pregunta, tornant a l'inici de la notícia, que era que ens afectava a Badalona, no? El nostre territori, que és quines mesures concretes i polítiques concretes està tirant endavant el govern del PP respecte als drets de les dones, del col·lectiu LGTBI i per fer front al racisme a la nostra ciutat. És a dir, davant d'aquesta notícia de que hi ha un repunt dels delictes d'odi, quines polítiques públiques i mesures concretes s'estan tirant endavant en aquest marc de
No vamos a ideologizar el asunto. ¿Quines mesures esteu tirant endavant? Pues, lamentándolo muchísimo, soy coordinadora de Vía Pública y Movilidad. Yo te diría que preguntases a la persona que se ocupa de este tema, te contestará maravillosamente bien. Por mi parte, ojalá. Es más, me voy a enterar, a ver si me entero, pero claro, yo estoy muy ocupada en resolver todos los desastres de Vía Pública y Movilidad que nos hemos encontrado. Bueno, pues aquí queda llançada la pregunta. Vinga, deixeu-me fer referència a un tuit que feia l'alcalde ahir, ara fa unes hores ja, i que ha tingut molt de rebombori. A Twitter, per exemple, 531 comentaris. A Instagram, doncs també centenars de comentaris. Deia, ayer Badalona detuvo a un delincuente de 33 años que acababa de agredir a un anciano de 81 cuando estaba entrando en su casa, en el barrio del centre. No hablaré de nacionalidades, ya que sería injusto para una parte de esas personas, pero con nacionales de algunos países concretos tenemos un problema muy serio. En este país es bienvenido todo aquel que venga a trabajar, pero aquellos que cometan fechorías como la de ayer, agrediendo a un anciano para robarle, deben ser expulsados a sus países. O se actúa con firmeza o esto no hay quien lo pare. Y digo, es mi opinión. La seva opinió, i per tant, és respectable, però jo crec que alimenta precisament el que estàvem comentant abans, és a dir, aquesta normalització que el que acaba fent és que un noi de 16 anys llegeix això i llegeix molts més tuits similars a aquests o vídeos similars a aquest i acaba fent un odi a persones d'altres nacionalitats i més quan en Xavier García Albiol, doncs crec que és obvi que té l'impacte mediàtic que té, i entre els joves té l'entrada que té, i crec que això s'ha de reconèixer, doncs no és un bon model a seguir si volem una societat lliure d'odis a determinats col·lectius. Clar. I no dic que vagi amb aquesta finalitat, no sé si anar amb aquesta finalitat o realment s'ho creu i està dient que hi ha gent de determinades nacionalitats que són molt dolents i se'ls ha d'enviar a casa. Però és un referent per determinats joves, l'Albiol, i per tant, quan normalitza aquests discursos, el que acaba fent és que aquests joves pensin, doncs, la persona que tinc a baix de casa, per molt innocent que sigui, per molt que no delinqueixi, doncs és dolenta perquè és magrebí, per exemple. I aquest és el perill que tenim com a societat. Bueno, és que és lamentable aquest tuit i contribueix a que augmentin estàs estereotipant a tot un col·lectiu perquè agafes un cas concret, concretament agafes aquest, no n'agafes d'altres. És a dir, de tots els delictes que s'hagin produït a Badalona aquesta setmana o aquell dia, agafes aquest concret i esmentes precisament aquesta característica. Llavors, al final, l'Àlex ho ha explicat molt bé, no? Estàs construint un imaginari al voltant d'unes determinades persones. Jo he mirat els comentaris que té, bueno, és que són lamentables, el contingut dels comentaris. Vull dir, entonces, crec que per això preguntava quines mesures es prendran precisament cap a l'altra direcció, no? Ara, fent un repàs a la gran majoria de comentaris que rep aquest tuit, la veritat és que la gent està d'acord amb aquest posicionament. El problema de muchos políticos es que no están en la calle y no les importa mucho los problemas de la calle. Y como no están, pues tampoco se sabe lo que está pasando. Entonces, fíjate, Albiol, el alcalde, hace un tuit, no habla de nadie, pero aquí el compañero de Esquerra Republicana ya ha dicho magrebí. Entonces, aquí el error es de él. ¿Por qué? ¿Por qué has puesto ese ejemplo? Perquè jo crec que has metido los pies en el charco de golpe. L'Albiol normalment fa tuits de golpe. Referents a aquest col·lectiu. Por otro lado, se está diciendo que Albiol está colectivizando, pero no existían los colectivos. A ver, es que pisáis vosotros mismos. Tú deies que no. ¿Pero sabes por qué? No, yo he dicho que existen. Yo he dicho que lo que no se debe hacer es ponerles un marco político porque me da la gana y me lo atribuyo para mí. Al teu alcalde. No, perdóname. No, pues que él no está haciendo eso. Tú has dicho magrebí, tú estás ya... No. Yo de ti pues pediría disculpas porque has dado un ejemplo que no tenías que haber dado. Nadie ha dicho nada. Nadie ha dicho nada. El alcalde no ha dicho nada. Y lo que estoy diciendo es que vosotros lo leéis de forma política y Badalona lo lee de otra manera, pero es igual, si no pasa nada. Yo siempre lo digo. Hay dos modelos de ciudad, de Badalona. Existen dos. Uno es el de Albiol y otro es el del resto. Y daos cuenta, siempre estáis de acuerdo con lo mismo y siempre estáis atacando a Albiol. Albiol hace un tuit con el que todos estamos de acuerdo, porque es que si os veis a los juzgados, que os podéis ir a mirar datos, podéis mirar cómo está el patio y cómo está el tema. Él no dice nada públicamente, pero tú sí que lo has dicho. Entonces, tenemos un problema, lo que tendríamos que estar todos los políticos de esta ciudad es intentando solucionar los problemas de esta ciudad, ¿no? Y no atacando al alcalde, que por cierto se ha elegido con una mayoría absoluta pues bastante suficiente como para vosotros hacer una lectura, como todos los partidos de la oposición,
para entender un poquito por qué os habéis alejado de la calle y por qué la calle no os ha votado o se ha expulsado del gobierno. Yo con toda la humildad del mundo, creo que es un buen consejo que es que se debería tomar. Ante ese tuit, yo veo un problema de seguridad. Ante ese tuit, vosotros veis un ataque al viol. Pero bueno, cada uno ve lo que quiere, es verdad. Tenemos todos derecho a pensar de la manera que pensemos. Sí, no, per... només per al·lusions, eh? Vale, sí, sí. No, per el crit de Magraví és perquè el teu alcalde es dedica a fer tuits constants. Tu dices Magraví és culpa del viol? Deixa'm acabar. Maravilloso. Fa molts tuits en aquesta línia. Jo estic exemplificant que un tuit d'aquestes característiques el que fa és ser un mal exemple per als joves. Dime un tuit que ponga Magraví. Dime uno del viol, per favor. I per tant, sí que és respectuosa, sisplau. I per tant, el que acaba fent és que un jove doncs, acabi agafant odi a una persona. Pot ser Magraví, Pakistaní, el col·lectiu que tu vulguis, però ajuda a fer això. Ja van dos. Sí, jo per acabar i breu, per què l'Albiol no ha parlat de que Badalona és l'àrea policial, la sisena, que més delictes d'odi registra a Catalunya, quan estem parlant d'una cinquantena? Ell parla d'un cas, que no li tregui importància, però parla d'un cas. I el que fa ell és assenyalar un problema on bueno, aquí s'està parlant que, no, tranquil·la, s'està parlant de delictes d'odi, de LGTBI i de xenofòbia, i el que fa és assenyalar jo no hablaré de ningunes nacionalidades, però estoy hablando de nacionalidades. Ya tenemos aquí a Esquerra para decir cuáles. Bueno, pero ¿por qué tienes que desviar siempre la atención y no entrar en los argumentos del adversario? Pues te contento, eso es un tuit, ¿eh? No, pero sí, es un tuit que está señalando un tuit esto. Cabe, pero no señala a nadie, pero ese problema. Pero no apunta a los delitos de odio por xenofobia y por delitos LGTBI. ¿Por qué no hace un tuit de esto? Es un tuit, pues mira, hablas con él y se lo pides. No, yo te hablo contigo porque eres tú la que está aquí. Si estuviera él, se lo preguntaría él. Todos los vecinos se comunican perfectísimamente y de forma directa con Albiol, con el alcalde. Pídeselo, pues yo no quiero hablar con el alcalde, estoy hablando contigo. Y entonces, me ponen un tuit del alcalde. A mí no me gusta hablar del alcalde, a mí me gusta hablar de la ciudad. Pero tú me dices. Pero bueno, se señala este tuit, vale. Y aquí se pone. No, yo no hablaré de alguna nacionalidad. Pues habla de algunas nacionalidades. ¿Por qué no hablarás de algunas nacionalidades? Háblame tú. No quiere, ya tenemos a Esquerra para hablar de las nacionalidades. No, Esquerra te ha puesto un ejemplo. Háblame tú. Ha puesto dos, ya va por dos. Hablemos de las nacionalidades. Vamos a hablar, pongámoslas encima de la mesa. Evidentemente que no. ¿Cuáles son las nacionalidades? Hablemos. Preguntas al alcalde. Bueno, pregúntaselo tú, que trabajas para él. Yo no trabajo para él. Pero yo no se lo quiero preguntar. Porque bueno, pero a mí me interesa. A mí m'agradaria que es parlés més d'aquests delictes d'odi, de què hi ha darrere, de com es poden prevenir, i no només, perquè una altra dada que també ha sortit recentment, estem en un repunte de casos de violències masclistes i de feminicidis al·lucinant, i tampoc veig cap tuit al respecte, perquè hi ha unes prioritats i cadascú té les seves prioritats i posa el focus on les posa. Llavors, a mi em preocupa que hi hagi un govern on els meus drets no posa el focus i no li importa. A mi em preocupa això. Per anar tancant. Jo crec que sí, que en la ciutat on vivim hi ha zones de ciutat que, i ho hem reconegut des de fa molt de temps, doncs que hi poden haver problemes o de convivència o problemes de seguretat més grans, i puntualment es poden donar fets delictius a la nostra ciutat, i això és obvi, i això és igual al col·lectiu que ho faci, més igual, vingui d'on vingui, i per tant el que hem de fer és treballar per avertir això, i és lògic que aquí hi hagi veïns, no?, que a vegades se sentin un cert neguit, i jo crec que hi ha hagut certs discursos que han ajudat a fer més gran aquest neguit, que ja per si hi és i és una realitat, i per tant que no s'ha d'obviar, però que missatges com aquest no ajuden gens a construir la ciutat que entre tots volem construir. Canviem de qüestió, perquè aquest cap de setmana s'ha celebrat l'inici, el tret de sortida, diguéssim, de les activitats que tenen a veure amb la Setmana de la Mobilitat Sostenible. Ara l'Eli ens deia, jo soc coordinadora de l'àmbit, no? Doncs volia aprofitar per demanar-li també un balanç de com ha anat, recordant que hi ha altres activitats al llarg d'aquesta setmana, com per exemple contacontes a les biblioteques i altres activitats que tenen a veure doncs, amb aquest incentiu d'una mobilitat responsable. Voldria un balanç, també fent èmfasi doncs, en quines són les necessitats de millora encara al municipi de Badalona. Recordem que fa pocs mesos va entrar en funcionament també el servei amb bici, per exemple, no? I hi ha una manca evident de carrils bicicleta que segurament doncs, ha de ser un dels reptes també a assolir. No fa gaire, la setmana passada teníem amb nosaltres el director de mobilitat del Servei Català de Trànsit, que també ens feia balanç del sistema de radars a la C31, 40.000 multes en l'últim any,
però també s'ha de tenir en compte, ens deia ahir, doncs, la reducció d'un 80% de la sinistralitat en aquest tram de Badalona, a banda també doncs, del soroll. No? Són moltes les qüestions que hi ha sobre la taula, si també tenim en compte, per exemple, les demandes del col·lectiu Deixem de ser invisibles i una millora també doncs, de l'eixamplat de les voreres, entre d'altres. No? Sí, bueno, acabamos de entrar en el gobierno y lo primero que hemos hecho, hay muchos temas de movilidad encima de la mesa, ahora se reunirá también el Consejo de la Movilidad con muchos temas que deberán tratar y que ya los dirá el propio concejal. Este fin de semana hemos empezado con la Semana de la Movilidad, que como bien has dicho, pues se alargará esa semana en las bibliotecas y esperamos que participen muchas personas, ya que va a ser una sociedad muy grande, con temas de movilidad muy interesantes. Tenemos que abrir a nuevas formas de movilidad y facilitarlas para que todo conviva y bueno, más que nada, cuando se reúna el Consejo de la Movilidad, pues se dirán las líneas, en, claro, gobierno y Consejo, para decir las líneas por dónde va a ir el tema de la movilidad. Uh-huh. Sí, jo crec que abans ho comentàvem i crec que, bueno, per tot, he parlat jo abans, ho poso sobre la taula. Dani, la notícia és que per celebrar la Setmana de Mobilitat hem tallat un carrer que ja està allà els caps de setmana. I que és Francesc Layret, és Francesc Layret. I per tant això és com celebrar la Setmana de Mobilitat en una plaça. No, no hi ha una acció reivindicativa que posi sobre la taula la necessitat de canviar la mobilitat de la nostra ciutat. Què va fer el govern d'Esquerres amb el suport de Guanyem fa dos anys i amb el suport de Transformem la C31? Doncs fa dos anys es va tallar l'autopista i es van fer activitats lúdiques a l'autopista C31. L'any passat es va fer una pedalada popular a l'autopista C31 per reclamar al govern de la Generalitat que vol que això, que volem que la societat badalonina, volem que això es posi sobre la taula i es debati. Vosaltres a la Setmana de Mobilitat talleu Francesc Layret, que ja es talla tots els caps de setmana, i no només això, sinó que presenteu una moratòria a la zona de baixes emissions. I per tant, avui, 18 de setembre, que hem dormit a 26 graus, esteu proposant una mobilitat que és tornar als anys 90. Bueno, sí. Després, per al·lusions, li donaré pas. A mi m'agradaria saber quines són les línies polítiques del govern en relació amb la mobilitat. Crec que hi ha un repte majúscul, que és la contaminació atmosfèrica, i bueno, tu ho has dit, no? Hi ha el servei en bici, jo el faig servir, no hi ha que jo sàpiga previstos els carrils bici que vagin acompanyats de la seguretat que això suposa per totes les persones que agafen aquestes bicis i que les estan incorporant en el trànsit. Hi ha temes d'accessibilitat i de vianants. Tenim una ciutat que encara arrossega molts carrers amb unes voreres superestretes i que també hi havia com un pla per anar-ho revertint, que no sé en què ha quedat. I bueno, sobretot aquest punt de... A mi em va sorprendre. Es van posar les paradetes a Francesc Layret i vaig pensar, però home, però això no està allà un carrer, que aquest carrer ja està pacificat els cada setmana. Vull dir que jo ho he vist poc transformador. No sé si és perquè els havia de... amb el canvi del govern, no sé si és perquè les entitats doncs, aquest any doncs, potser no han estat tan actives. Desconec els detalls que han portat això, però home, a mi em va fer una miqueta de paneta quan vaig veure el programa i quin carrer està allà. Vaig pensar, ostres, de transformador, això, poc. Mercedes, tu dius que utilitzes el servei en bici. Aprofito per demanar també als nostres oients, perquè m'ha arribat per però part d'alguns usuaris... Però aquí al costat no hi ha... Sí, n'hi ha un aquí a tocar de la comissaria dels Mossos d'Esquadra, a la zona sort. De la Morera. Per tant, hi podeu arribar també a l'estudi, que és que ho aprofiteu. Ho dic perquè m'han arribat algunes queixes de l'estat de les bateries, que moltes vegades vas agafar la bicicleta i no estan carregades al 100% i això provoca alguna problemàtica. Potser després ens poden donar alguns detalls, no sé si això es pot millorar. Doncs jo per començar, i molt d'acord amb la Mercè, jo també utilitzo el servei de l'Ambicing i he de dir que ja, o sigui, està bastant bé, tot i que aquests primers problemes que és normal, no? I que ha d'avançar, no? A arribar també a la ciutat de Barcelona, no? Que és el pla que hi ha que es faci. Jo, al moment, he agafat el pack que és Ambicing amb el Bicing per poder fer els canvis a la ciutat veïna. I també apuntar, no?, que jo no em sento segur quan vaig en bici a Badalona, i això també és parlar de seguretat, i per parlar de seguretat no cal parlar d'altres nacionalidades, com deia l'alcalde Xavier García Albiol, sinó també cal parlar de quin és el model de mobilitat que volem a la ciutat. Jo crec que Badalona no té un model de mobilitat actualment.
I això va molt de la mà, primer, del medi ambient i també de l'urbanisme. Com dibuixem la ciutat del futur s'explica en tant com volem les voreres per poder caminar, perquè la mobilitat no va només de bicis ni de com ens movem en cotxe, sinó quins espais tenim a la ciutat, de les voreres estretes que hi ha en molts carrers de tots els barris de la ciutat, també dels carrils bici, també de quin és el paper del cotxe a la ciutat, que el cotxe ha de tenir un paper a la ciutat, però és un paper que ara mateix està molt sobredimensionat sobre el qual li pertocaria. Quin és el model de la C31 que necessita la ciutat, que això crec que és un dels debats que haurien d'ocupar l'agenda pública, el model de la C31, que hem parlat de com s'ha ficat un radar i ha baixat la sinistralitat. També des d'Iniciativa per Catalunya fa molts anys es va apostar per baixar de 120 a 80 km per hora i després de molts esforços del tripartit es va aconseguir, i això també va fer millorar la contaminació a la ciutat. I jo crec que hem d'avançar en aquesta línia, no? de transformar, de pacificar carrers i de guanyar espai, perquè les ciutats són per les persones, no pels cotxes. Eli, us demano, Mercè, sí, no, també tota la paraula, però escoles, no, que hi ha aquestes peticions de pacificar els entorns escolars a les entrades i les sortides, era només això. No, sí, la mobilitat és un tema clave para cualquier ciudad de más de un número de personas, es igual, es básica por mil temas, es así. Y Badalona está todo por hacer, es verdad, con lo cual tenemos que hacer muchísimos temas. El alcalde, cuando va a las elecciones, dijo una cosa que es muy importante, y creo que eso lo marca todo, y es que los jefes son los vecinos de Badalona, así que Badalona tendrá el modelo de movilidad que quieran los vecinos de Badalona. Pues, Enrique Lara, tenemos una trucada telefónica, buen día. Hola, muy buenas. ¿Qué tal? A ver, hablo como desde la FAB, desde la Taula de Movilidad FAB, y tengo que decir cuál es la realidad. Aquí se está reflejando una realidad de la Semana de la Movilidad, que no es la que toca, o lo que es de verdad. Miren, la Taula de la Movilidad, tuvimos una reunión para hablar de esta semana, tres días antes de que empezara la semana. No teníamos ni los letreros de las actividades que se iban a proponer. Resulta que han tenido que contratar rápido y deprisa, como siempre, el tema de para Francesc Layré, para las carpas de Francesc Layré, y entonces, claro, hay un reflejo pobre porque había un trabajo pobre, y ya está. Y un trabajo pobre, en este caso, no lo tapamos con las circunstancias del cambio de gobierno, pero eso es lo que ha sido. Y luego, ahora, ya que llamo para meter un compás aquí. El señor Montornés y casi toda la familia política de Badalona hemos trabajado desde aquí y desde el Parlamento para conseguir que la línea 1, línea 2 del metro llegara, que se consiguiera meter en los presupuestos de la Generalitat la partida para hacer el proyecto constructivo, que ya está, el proyecto constructivo se supone que está en funcionamiento, y ahora resulta que Badalona, el gobierno, va a solicitar a la IENE que en el proyecto que hay, que las cocheras van, que yo no digo que ya, sin entrar en si están bien, mal o regular, pero que este proyecto lleva trabajándose muchos años y que resulta de que ahora se va a proponer que no, las cocheras no vayan en el Montigalá, porque habrá un daño que luego se reparará, porque se cerrará y se arbolará todo, ¿no? Entonces que eso no sucede, y que van a proponer a la Generalitat que las cocheras vayan en una punta o en otra. Que yo no digo que esté bien o mal, pero eso se podía haber pensado antes. ¿Qué es lo que sucede? Que estando en el proyecto constructivo de la primera fase, eso se va a retrasar y se va a ir abajo, la Generalitat se lavará las manos y nos vamos a tirar otros 10 años sin que prospere la línea 1. De aquí espero que todos mis compañeros y activistas, de todos los que tenemos que ver con la movilidad, nos pongamos en marcha para ver cómo se soluciona esto. Porque, Enrique, señores, llavors a propósito, la proposta, perdona que t'interrompi, perquè quedi clar, és traslladar les cotxeres que hi ha previstes inicialment a la zona de Montigalà a una altra zona, a quina? No, a Hospitalet. ¿Qué es lo que pasa? Que si tú eso lo propones ahora... Però això és proposta de l'Ajuntament de Badalona? Sí, va a proponerlo y va a tener una reunión con la IENE, eso se me ha comunicado a mí de forma directa, va a tener una reunión con la IENE para proponerle que las cocheras vayan a Hospitalet. Cuando la IENE vea esto y ve que tiene un proyecto que con una cantidad, que estamos hablando de 4 o 5 millones del proyecto constructivo, para que todo esto suceda aquí ahora y que el día en 2025 empezara las obras, pues todo eso se retrasará, pues vete a saber cuándo. O sea, que quiero decir que
hay unos despropósitos que tenemos que nos los tenemos que hacer mirar, porque bueno, esto ya lo suelto ya aquí para que vaya nos vayamos informando todos, ¿vale? Moltes gràcies, Enrique, per la confiança, vale. I preguntarem per aquesta qüestió. Bon dia. Eli, com a coordinadora de mobilitat, entenc que estàs al cas d'aquesta voluntat, segons diu l'Enrique, del govern. No sé, no me corresponde a mí anunciar estos temas, me disculparás, pero lo que sí que diré es que hay que poner en balance los pros y los contras. Entonces, analizando pros y contras, pues se tomará la decisión más adecuada. Balanç de l'impacte mediambiental que podria tenir l'ubicar les cotxeres a la zona de Montigalà. Això ha estat dins del projecte des de l'inici? No sé si Àlex... Sí, això està dins del projecte des de l'inici. Les cotxeres han d'anar a algun lloc i, per tant, si s'amplia el metro a Badalona, doncs és lògic que s'aprofiti i es construeixin a Badalona i que s'inverteixi per aquell dany que es faci en el moment de construir infraestructura per tornar a un punt original. Sí que és veritat que les cotxeres poden afectar una part del G4 i, per tant, doncs, que aquí s'han de construir aquestes cotxeres, i el mètode millor per fer-ho també és obrint. Aquí hi ha tots uns informes tècnics que ho avalen, però és que hi ha el compromís que després es torna a tapar i es torna a construir i es torna a deixar el parc en les millors condicions. El que passa és soterrada, són cotxeres soterrades. Si volem que hi hagi el metro a Badalona, no s'hi val dir, no, volem el metro, però no volem cap de les infraestructures relacionades amb el metro perquè funcioni, que s'ha quedat l'Hospitalet. Jo crec que això és molt egoista. I a més, no estem optimitzant els recursos. Ara tenim l'opció, l'oportunitat que l'any 2025 comencin les obres d'un metro que hagués hagut d'arribar aquí fa 30 anys, i el que no podem fer és perdre més temps amb discussions absurdes. Vull dir, tots els informes i la forma més rendible de fer aquesta infraestructura és que les cotxeres estiguin a Badalona. Dani Mercedes, molt breument, sisplau. A mi em dona igual on estiguin les cotxeres. Jo crec que l'important són el que ens diguin els informes tècnics de com podem establir i fer que la L1 arribi a Badalona, que això és el que és realment important, perquè em sorprèn, no, que el PP apunti a on estaran les cotxeres i no apunti on estaran els cotxes, no, que és el que comentava abans. Per tant, insisteixo, crec que l'important és que la línia 1 arribi al centre de Badalona, més enllà d'on es situen les cotxeres, i també, pues, evidentment, estudiar, pues, quina repercussió tindran a la ciutat, però les cotxeres estaran soterrades, com bé comentava l'Àlex, i en principi, bueno, millorarien, no? I tenir aquesta capacitat de tenir cotxeres a la ciutat no és una mala notícia. Mercedes. Jo d'això de les cotxeres, primera notícia, per tant, fins que no ho pugui llegir, no ho pugui veure, prefereixo no opinar. Sí que volia una frase que ha dit l'Elisabet de los jefes o los vecinos, llavors jo volia preguntar si les AFAs els centres escolars quan fan demandes també són los jefes i si també s'atendran les seves demandes en temes de mobilitat. Todos los vecinos y a todas las asociaciones de padres y madres de alumnos de Badalona. I llavors veurem mesures. Solo faltaría. De les seves peticions. Solo faltaría. Las atendemos a todas, evidentemente. Queden 5 minutets per tancar la tertúlia. Àlex Montornès, d'Esquerra Republicana, volia aprofitar perquè l'agrupació ha enviat una nota de premsa aquest mateix matí on explica que el govern del Partit Popular es planteja fer marxa enrere en la instal·lació del monument en memòria a l'alcalde Frederic Xifré. Sí, ens ha sobtat molt aquesta notícia perquè la feina està avançada, falta formalitzar el contracte i instal·lar el monument que fa 80 anys que li devem a l'alcalde Xifré, i ara resulta, doncs, que el govern ha traslladat a l'Associació Cultural de Xifré que no ho tirarà endavant perquè considera que és massa cara. La partida per fer aquest monument d'inversions era 100.000 euros, el qual ho vam votar tots els grups municipals, i amb el govern on Esquerra vam participar vam aconseguir que fos de 86.000 euros, és a dir, un 14% menys d'allò que havíem pressupostat. No sé si això és molt car o és poc car, però jo crec que l'alcalde Xifré es mereix que hi posem tots els recursos per recordar la seva memòria. Va ser l'alcalde de Badalona, un alcalde escollit democràticament, un alcalde afusellat pel franquisme per haver sigut alcalde de la ciutat de Badalona, i crec que aquí hi ha d'haver una reparació històrica que no podem dilatar més. El que nosaltres hi veiem és una intencionalitat ideològica, una intencionalitat política darrere, quan totes les mocions del ple en el qual s'ha demanat això, el Partit Popular s'ha abstingut,
on en mocions, per exemple, on s'ha demanat dignificar la memòria de les víctimes de l'Holocaust a Badalona, el Partit Popular s'ha abstingut, i on en mocions, on Guanyem en va presentar una, en contra del feixisme, no és que s'hagi abstingut el Partit Popular, és que hi ha votat en contra. Per tant, hi ha una intencionalitat política. Badalonisme és el que va fer l'alcalde Xifré, i nosaltres demanem que recuperi la seva memòria amb aquest monument i que no el dilatem més. Una pregunta només. El monument està fet? Ho dic perquè el projecte es va presentar. El monument s'ha estat parlant amb l'escultor, que era en Pere Colla, que se li feia l'encàrrec, i per tant, doncs, ara no tinc constància en quina situació es troba aquest monument. El que passa és que estan tots els tràmits fets, està tot a punt, hi ha un consens per com ha de ser el disseny d'aquest monument, i per tant, doncs, no dilatem més aquesta situació per motius ideològics. Ho deia perquè ara m'ha vingut al cap aquell projecte de Camarón de la Isla, de l'escultora badalonina Susana, m'ajudareu? Ruiz? Susana Ruiz, que va quedar un cop fet ja doncs, al taller, fet doncs, malbaratat, diguéssim, d'alguna manera. Eli? No, comentar que no tenía ni idea de esto, pero estoy convencidísima y vaya por delante que no hay ninguna razón ideológica para hacer esto. Seguro que habrá razones de peso normales y coherentes para tomar esta decisión, que no sé ni qué se ha tomado, ni qué no se ha tomado, ni nada, pero vaya por delante esto, porque conozco este gobierno y conozco el talante de este gobierno y lo de badalonismo es una realidad y estamos en ello. Jo conec el talant del PP respecte a la memòria històrica, que han votat en contra de la llei de memòria històrica. El seu partit està fundat per un ministre franquista que va signar sentències de mort. Això també és un mantra o és veritat o mentira? Tot és un mantra, sí. Sí, no? El Partit Popular és un partit que nace en democràcia i això vosaltres jo crec que m'has d'interrompre perquè saps que estic dient una veritat, que el vostre partit està fundat per... Com me conoces? Per un ministre franquista, i crec que això és un problema democràtic. Crec que a altres països d'Europa això és una anomalia. Però tu creus que la gent te creu quan dices esto? I per això teniu un problema amb l'alcalde Xifré, perquè al fons sou els descendientes de qui hizo esas atrocidades. Es que, o sea, yo estas cosas no puedo escucharlas porque me da risa. Per què? Porque es que nadie te cree, nadie os cree ese discurso absurdo, viejo, casposo, que tenéis en o casposos són els que estan en contra de l'avortament no, perdona, no, escúchame i els immigrants escúchame, casposos de que deja violadores en la calle si no te importa, eso sí que es un casposismo terrible, por favor. Hombre, no, es que hay ataques que aparte de que nadie os cree, es que no se pueden permitir directamente, es que no te lo voy a permitir, como cuando a mí me llamáis machista, como me ha llamado antes machista, es que no lo voy a permitir y punto, sí, porque las mujeres no podemos, es que estas cosas yo creo que una miqueta jo crec que l'Albiol no és franquista i això és el titular, el que trobo és un menyspreu a la figura de l'alcalde Xifré quan es prioritzen altres coses, perquè de diners n'hi han, i si tu dius que això és massa car és perquè prefereixes dedicar aquests recursos a altres coses, i per tant és un menyspreu a la figura històrica del que va significar en Frederic Xifré. Doncs moltíssimes gràcies a tots quatre per haver-nos acompanyat avui al Badalona Matí. Ens hem quedat ja sense temps. Que tingueu molt bon dia i fins la propera. Que vagi bé. Gràcies. Adéu, bon dia.